Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquest plenari ordinari del mes de desembre, que comencem en primer lloc, com sempre, amb el recordatori de la commemoració d'un dia internacional, en aquest cas del dia 10 de desembre, el Dia Internacional dels Drets Humans, i per llegir el text commemoratiu té la paraula el senyor Jordi García. Bona tarda a tothom. El Dia dels Drets Humans se celebra cada 10 de desembre, coincidint amb la data que l'Assemblea General de Nacions Unides va adoptar en 1948 la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquest any, 2018, el Dia dels Drets Humans commemora el 70è aniversari d'aquesta Declaració Universal, un document històric que va proclamar els drets inalienables, inherents a tots els éssers humans, sense importar la seva raça, color, religió, sexe, idioma, opinions polítiques, una altra índole, origen nacional o social, propietats, lloc de naixement ni cap altra condició. La declaració exposa valors universals i un ideal comú per a tots els pobles i nacions. A més, estableix que totes les persones tenen la mateixa dignitat i el mateix valor. Gràcies a aquest document, que amb les seves versions en 500 idiomes s'ha convertit en el més traduït del món, i gràcies al compromís dels estats amb els seus principis, la dignitat de milions de persones s'ha vist enfortida i s'ha assegurat les bases d'un món més just. Desafortunadament, una vegada més en la nostra història, els drets humans es troben amenaçats, observant a tot el món com poden ser fàcilment eliminats per estereotips dels humanitzadors i per l'auge de discursos intolerants i excloents. Els conflictes, l'extremista violent i els desastres naturals poden provocar caos o menyscabar els drets de persones més vulnerables de la societat. Les noves tecnologies també poden plantejar un perill si es desenvolupen en ple respecte amb els drets humans. Hem de romandre alerta i vetllar perquè els avanços realitzats en els últims 70 anys es mantinguin, tot i que encara queda molt de camí per recórrer perquè les promeses que proclama es compleixin plenament. El fet que la declaració hagi perdurat en el temps és prova inequívoca de la universalitat dels seus valors sobre l'equitat, la justícia i la dignitat humana. Com diu la directora general de UNESCO, Andreu Azoya, la declaració ens enforteix a tots i a totes, i els principis que recull són tan rellevants en l'actualitat com ho va ser en l'any 1948. Hem de lluitar pels nostres propis drets i pels nostres altres persones. Hem de passar a l'acció a les nostres vides diàries per defensar aquells drets que ens protegeixen i així fomentar la unió entre tots els éssers humans. Gràcies. Gràcies, Jordi. Ara passaríem també la paraula a la senyora Laura Solís perquè pugui compartir amb totes i tots nosaltres els noms de les dones víctimes de violència masclista d'aquest mes. Bona tarda, moltes gràcies, alcaldessa. La Rocaiba, nom i cognoms desconeguts, i nosaltres afegim la Laura Luelmo. La recollim perquè creiem que tots els feminicidis, tot allò que, doncs, que són assassinats per homes, són feminicidis, malgrat que no estan reconeguts dins d'aquestes xifres, aquestes dades oficials, perquè creiem que això, que la violència masclista estructural ens viola, ens mata i ens assetja. Per tant, un cop més diem prou i diem ni una més ni una menys. Gràcies. Moltes gràcies. Ara continuarem amb la votació de l'acte. Alguna paraula respecte a l'acte? No? Doncs passaríem amb la votació. Vots a favor? S'aprovaria per unanimitat. I comencem amb la part resolutiva, amb els punts de la Junta de Govern. Senyor secretari. Bona tarda. Punt segon, aprovació de la moció antifeixista. Té la paraula el senyor Jorge Romero. Aprofito per felicitar-lo, que avui és el seu aniversari. Felicitats. Moltes gràcies. Dic que aquesta moció és una mica d'actualitat, malauradament, diguem-ne, però diguem-ne que ja ens han agafat el que una sèrie de fenòmens que de fet es venien produint arreu del món, perquè no tan sols a Europa, sinó a Amèrica, cas Bolsonaro, o sigui que és una cosa bastant estesa, lamentablement.
que és l'expansió i l'aparició i expansió del feixisme novament. De vegades en vestits nous i de vegades en les formes més tradicionals. Bé, aquesta moció té una vocació o un to potser, i això me lo deia un company en un debat interessant que vam tenir al voltant de la moció i que de fet encara ho mantenim, però bueno, per diguem-ne en privat, tinc que dir que ja vaig parcant, o sigui que bueno, s'està donant de sí. El que deia aquest company és que si per una banda que si no sonava massa a declaració i és que sí, realment el que hem fet té una mica de vocació de declaració, si no institucional, com mínima pública, perquè crec o creiem que les declaracions tenen en si mateixes un valor, encara que siguin en desitjos, són coses genèriques o en coses més o menys etèries, per dir-ho d'alguna manera. Basta recordar la declaració dels drets de l'home o la declaració dels drets humans per veure que una declaració també té un paper més enllà de ser bueno, una cosa que també deia un company, el Joan Domènech, un brindis al sol, que de vegades ho semblen, no? Bueno, també vaig contestar que el company que al sol l'agraden els brindis, per altra banda. I bé, té aquesta intenció per un costat. Per l'altre també em deia que si no feien crítica o autocrítica també. I bé, vull dir el que li vaig dir. Dic, i tant que fem crítica i autocrítica. Val? Perquè la crítica a què se ho fem o a què la faig jo, pues, a que el feixisme surt dels problemes causats per les reestructuracions del sistema, en aquest cas capitalista, no? I l'autocrítica, pues, surt de que diguem-ne que les vessants més o els partits o les organitzacions, els grups més institucionals o les institucions que estaven funcionant han deixat de funcionar de manera eficient i de manera suficientment clara per donar respostes a les noves necessitats de les persones. Noves necessitats que lamentablement són necessitats bàsiques i que tothom donava per fetes, diguem-ne, no? I aquí, clar, diguem-ne, la crítica ve de que aquesta crisi estructural del sistema implica la liquidació de l'estat del benestar, de fet, i de l'estat social, democràtic i de dret de lliure, i per tant, la liquidació de condicions de vida, de salaris dignes, de sanitat pública, d'educació pública i d'una sèrie de drets. L'autocrítica ve per la via que ja he esmentat, que és la incapacitat o la falta de resposta adequada i eficaç front a això per part de les institucions vigents i els partits o institucions o organitzacions més consolidades, diguem-ne, més tradicionals. I bé, tot això implica que la gent que busca una sortida als seus problemes, pues, pot caure en qüestions com el feixisme. És a dir, les 400.000 persones que han votat recentment en Andalusia no vol dir que siguin 400.000 feixistes, vol dir que han votat a Vox com una opció rupturista, però en aquest cas reaccionària, clar, no és una opció rupturista revolucionària. I diguem-ne, la gent es mou en pro de missatges fàcils, de missatges que, bueno, que estimulen coses populistes en el pitjor sentit de la paraula, perquè no és un populisme d'utopia irrealitzable, sinó un populisme basat en qüestions purament emocionals, perquè és, bueno, des de l'exaltació del xovinisme fins a bueno, fins al tema de la por, que és també molt utilitzat, de la por es deriva a l'odi, no? O sigui, al diferent, a l'immigrant, al que pensa d'una altra manera. I bé, com bé em va dir en un altre ple el company Carcelén,
el feixisme sabem com comença i com acaba. I per tant, diguem-ne, creiem que la nostra obligació és intentar posar-li fre a tot això. Val a dir que inclús aquí tenim, o sigui, a Sant Boi, no tan sols a nivell general de l'Estat o de Catalunya, sinó que tenim ja exemples de situacions. El dia 20 es va presentar Vox, molt bé, o sigui, no és un partit al qual li tingui especial carinyo, però és que el 19 van haver ja pintades a façanes i a la façana de casa seva d'una companya. Aleshores, no sé si està lligat o no, però això sí que està una mica estudiat, que és Vox. Crec que és un partit que es pot qualificar dins de la subcategoria de socialpatriotes, que és una subcategoria de partits feixistes. I clar, aquests activistes pues, poden ser o dins de la categoria de nacionalrevolucionaris o nacionalsocialistes o una cosa semblant, perquè són la part activa. I casualment van succeir aquestes dues qüestions. Per tant, creiem que és la nostra obligació intentar aturar tot això i també fer una declaració una mica solemne, diguem-ne, o pública, des d'aquest ple, posicionant-nos contra aquestes opcions. I per això proposem els següents acords. Primer, denunciar enèrgicament el feixisme en qualsevol de les seves manifestacions i formats. Segon, contrarrestar els missatges i imaginaris feixistes de la por, l'exclusió, la xenofòbia i l'exaltació del xovinisme en el de la realitat social d'absència d'inseguretat, d'inclusió, de solidaritat i del valor de la diversitat de totes les cultures, siguin pròpies o alienes. Tercer, condemnar els intents d'intimidació i les amenaces envers qualsevol ciutadà o ciutadana santboià en general i les rebudes per la companya agredida el passat 19 d'octubre de 2018 en particular. Quart, estudiar la personació de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat com a acusació particular en qualsevol procés derivat d'atacs feixistes, bé sigui en forma de delicte d'amenaces, articles 169, 170 i 171 de la Llei Orgànica 10/1995 de 23 de novembre del Código Penal, o bé sigui en qualsevol altra forma delictiva. Cinquè, estudiar la realització d'actes institucionals d'informació i denúncia del feixisme, dels seus mètodes i les seves conseqüències, així com del seu nefast paper a la història. Sisè, estudiar la realització d'actes institucionals de foment dels valors de la democràcia radical, de l'humanisme i de la solidaritat. Setè, declarar a Sant Boi de Llobregat com a ciutat lliure de feixisme. Vuitè, publicar aquesta moció en els mitjans de comunicació santboians i en tots aquells que es considera pertinents. I novè, comunicar la present moció a Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Gràcies. Gràcies, Jorge. Alguna paraula al respecte? No hi ha paraules? Doncs passaríem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprovaria amb l'abstenció del Partit Popular. Alguna explicació de vot? Senyor Miquel Salip. Gràcies, alcaldessa. Molt breument, nosaltres hem votat a favor perquè creiem que qualsevol acció que serveixi per arraconar el feixisme i per combatre des de tots els fronts possibles sempre comptarà amb el nostre suport, i creiem que en aquest sentit és interessant que la nostra ciutat s'hagi declarat després d'aquesta votació com a ciutat antifeixista de manera clara i de més, tot i que ho sabíem que ho és i que la seva ciutadania ho és. I només afegir que si bé és evident el que deia el Jorge respecte a les causes socioeconòmiques del creixement del feixisme, no? De la penetració del discurs feixista entre la ciutadania, especialment entre les classes populars, també cal tenir en compte, i nosaltres també creiem que influeix el discurs i l'acció política de determinades formacions polítiques que formen part més del sistema o de la part central del sistema polític del país, que amb els seus discursos i les seves accions poden arribar a blanquejar i a facilitar i a aplanar el camí d'aquest discurs de les organitzacions que declaradament, tot i que no s'atreveixin a dir-ho, declaradament són feixistes. Gràcies.
Alguna explicació de vot més? Senyora Alba Martínez. Moltes gràcies. Hem votat a favor, com no pot ser d'una altra manera, perquè ens sumem a aquesta denúncia enèrgica que fa la moció de qualsevol tipus de manifestació, de qualsevol actitud feixista. Condemnem aquests intents d'intimidació i amenaces, sigui qui sigui, el ciutadà o la ciutadana de Sant Boi que els hagi rebut, i ens agrada això de declarar-nos ciutat lliure de feixisme. Ara bé, volia aprofitar en aquest cas més des del meu barret de tinenta d'alcaldessa de Ciutat Educadora i tenint vinculades competències com la convivència, la memòria, la cooperació i la pau, per dir-vos que a Sant Boi no ens cal cap moció que demani estudiar la realització d'actes institucionals d'informació i denúncia del feixisme o d'actes institucionals de foment dels valors de la democràcia i la solidaritat, perquè són part fonamental ja no dels últims anys, sinó històricament del que ha defensat aquesta ciutat, sobretot i especialment en l'àmbit educatiu, però també en altres àmbits. I m'agradaria donar alguns exemples. En el curs, perquè potser no es coneixen o potser no els hem explicat prou, tot i que m'he intentat esforçar al màxim en fer participar en tot el consistori de les polítiques que tenen relació precisament a totes aquestes qüestions. En el curs 14-15, l'Ajuntament i la Miquel de Matausen van començar a treballar conjuntament per conservar la memòria històrica de la deportació republicana i també per la prevenció del feixisme i la defensa dels drets humans. Aquest inici de relació es va formalitzar el 2017 amb un conveni de col·laboració. I també us avanço que en la primavera del 2019 celebrarem a Sant Boi la trobada dels alumnes d'aquesta xarxa antifeixista que promou la Miquel de Matausen. Des d'aleshores hem promogut exposicions com Imágenes y Memoria de Matausen, Les dones i les guerres, L'horror nazi als llibres, Els republicans als camps nazis, 70è aniversari de l'alliberament, Niños de la guerra. També vàrem dedicar l'any 2015 al Dia Internacional de la Pau a la commemoració precisament d'aquest 70è aniversari de l'alliberament dels camps de concentració nazi. El 2016 vàrem dedicar al Fòrum Local de Convivència precisament amb moltíssims joves reflexionant durant mesos i amb un bon grapat també de docents de la ciutat sobre els discursos de l'odi amb el lema No Hate, ideologies de la diversitat i la convivència. El gener d'aquest any vam celebrar la mostra de cinema i l'Holocaust amb la col·laboració també de la Miquel de Matausen. El passat 6 d'abril alguns regidors s'hi van assistir en col·laboració amb la Diputació de Barcelona. Vam celebrar l'audiència memorial perquè persones afectades en segona, primera o tercera persona de les diferents violències que van envoltar la Guerra Civil o la dictadura franquista poguessin trencar el seu silenci. Enguany també vàrem dedicar la mostra local de cinema i convivència a analitzar el binomi seguretat i llibertats en un moment en el que ens trobem amb un nivell 4 d'alerta per terrorisme a les nostres societats. Som ciutat lliure de simbologia feixista gràcies a un protocol que incorporava la ciutadania a les àrees de comunicació de l'Ajuntament, de l'OMAP i el Servei de Manteniment de Ciutat. Hem parlat del programa d'identificació genètica de la Generalitat per identificar restes exhumades de persones desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura, i podria seguir fins que acabés aquest plenari. Com podeu veure, més enllà de les mocions que anem aprovant i que està molt bé i que sempre rebran el nostre suport, la nostra ciutat és viva, és compromesa amb els valors antifeixistes i som molts els grups polítics i les persones també que a títol individual seguirem dient no passaran. Moltes gràcies. Té la paraula també el senyor José Ángel Carcelén. Bona tarda. Bé, el grup municipal socialista ha votat a favor de la moció presentada pel grup municipal Gent de Sant Boi, CUP Poble Actiu, perquè el nostre partit sempre ha treballat per a la consecució d'una societat democràtica, igualitària i justa socialment com a base del progrés compartit. En aquests nous temps que estem vivint, en el que els moviments populistes, el creixement del nacionalisme i l'extrema dreta al conjunt d'Europa i del món estan en auge, mostrem la nostra preocupació per l'amenaça que aquests nous moviments representen en la lluita per a la consecució d'una societat més justa
lliure, igualitària, feminista, fraternal i plural, així com dels valors de l'europeisme que han contribuït al major període de pau al nostre continent. Aquests valors avui es veuen amenaçats amb l'entrada també al nostre país de forces polítiques xenòfobes, misògines i antidemocràtiques, com malauradament hem pogut veure a Andalusia. Cohesió social i convivència són dos béns preuats que cal preservar per damunt de tot. Estem convençuts i convençudes que només des del respecte a la diversitat d'idees, la llei i les institucions serem capaços de traçar un futur millor. Per això, els socialistes i les socialistes ens comprometem a barrar el pas a les forces d'extrema dreta i instem a Ciutadans i a Partido Popular que també ho facin. Tot i totes hem d'estar compromesos amb el respecte i la convivència. Per això impulsarem un pacte per la convivència amb el conjunt de la societat civil, associacions i sindicats, i només així evitarem que el discurs de l'odi obtingui cap aparença de legitimitat, es normalitzi o es banalitzi per mitjà de qualsevol ens democràtic. Molt bé, doncs si no hi ha més paraules, continuaríem amb el seu punt de l'ordre del dia, senyor secretari. Punt tercer, aprovació de la moció per elaborar un estudi de viabilitat d'una moratòria sobre els planejaments urbanístics promoguts o participats per l'Ajuntament. Per aquesta moció, primer tenim una paraula demanada, doncs a nom del senyor Fernando Soler i doncs en nom també de la Federació d'Associacions de Veïns. Li passaríem el micròfon. Molt bé. Bona tarda a tothom. Soc Fernando Soler, president de la Federació d'Associacions de Veïns de Sant Boi, i parlo en nom de la Federació i també de les entitats Unió de Pagesos, Lliga per la Defensa del Patrimoni Natural de Pana, Plataforma Serres Garraf Ordal, Grup Benviure Fundació Marienau, Sant Boi Camina, Òmnium Cultural, Sant Boi i Bicibax. Òmnium Cultural, Sant Boi, rectifico, i Bicibax. Aquestes entitats hem presentat a tots els grups polítics municipals una proposta perquè s'aprovi avui una moratòria dels planejaments urbanístics promoguts per l'Ajuntament. Demanem que l'Ajuntament de Sant Boi acordi una moratòria urbanística amb suspensió de llicències i tramitació de planejament urbanístic derivat per un període d'un any. D'acord amb l'article 73 del text refós de la Llei Urbanisme de Catalunya aprovada pel Decret Legislatiu 1/2010 de 3 d'agost. Dels sectors promoguts per l'Ajuntament de Sant Boi, PDU Delta, Cosim Barris de Muntanya i Zona 21 Can Gavarrot i altres que es puguin preveure com a Zona 21 Marienau Eucaliptus, Riera de Can Soler, etc. La moratòria té l'objectiu de promoure un procés participatiu ampli amb la ciutadania i les entitats ciutadanes, per tal de reflexionar sobre el model present i futur de la ciutat, generant i sumant esforços i voluntats de manera dialogada, constructiva i consensuada i contribuir a fer possible que Sant Boi continuï esdevenint una ciutat referent en les polítiques de sostenibilitat ambiental i social. Les entitats considerem que amb l'aprovació d'aquesta moratòria l'equip de govern municipal de Sant Boi concretaria allò que ha manifestat de manera reiterada a les entitats, la seva voluntat política de generar un procés participatiu ampli amb tota la ciutadania sobre el model de creixement present i futur de Sant Boi, cercant el consens, les aliances i el treball cooperatiu al servei del benestar de la població, la sostenibilitat i la preservació del nostre entorn natural. Les entitats volem que les paraules es converteixin en fets. Les entitats sol·licitem que aquesta moratòria tingui efecte sobre quatre sectors de planejament urbanístic de la ciutat. Primer, el projecte presentat per l'Ajuntament de Sant Boi sobre la zona 21 de Can Gavarrot, que ha rebut al·legacions i propostes de diverses entitats veïnals i ciutadanes, i l'equip de govern municipal ha expressat la seva voluntat política de consensuar amb les entitats ciutadanes
qualsevol decisió sobre aquesta zona. Segon, el projecte Cosint Barris de Muntanya, que està pendent d'aprovació definitiva per part de l'Ajuntament de Sant Boi i en aquest moment s'ha ampliat un procés de diàleg i recollida de propostes amb entitats veïnals i ciutadanes. I l'equip de govern municipal ha expressat la seva voluntat de generar el màxim de consens sobre l'esmentat projecte. Tercer, el Pla Director Urbanístic PDU Delta, sector Llevant, que si bé està aprovat de manera definitiva, encara no s'ha desenvolupat a Sant Boi i existeixen recursos judicials presentats per entitats diverses i col·lectius afectats. Quart, altres sectors pendents de desenvolupament, com és la zona 21, Marianao, carrer Eucaliptus, la Riera de Can Soler i altres sectors urbans. En el sector de la Riera Can Soler, l'Ajuntament i l'Associació de Veïns de Ciutat Cooperativa Molinou s'està treballant en un procés consensuat de definició de projecte. I així mateix, amb l'Associació de Veïns, la Unió de Cans Blancs, en la concreció d'algunes reivindicacions veïnals. Aquest és l'espírit que volem avui destacar. La necessitat de sumar voluntats, generant espais de reflexió, diàleg i consens per contribuir a una ciutat més justa, sostenible, amable i solidària. Les entitats proposem que l'Ajuntament promogui des del Consell de Medi Ambient, Sostenibilitat i Territori un procés participatiu per definir el model present i futur de ciutat convocant a tots els sectors implicats. Hem de dir que el Consell de Medi Ambient, Sostenibilitat i Territori s'havia d'haver convocat el passat mes de setembre, ja que segons el seu reglament s'ha de reunir cada 2 mesos. I volem preguntar, quan preveu l'Ajuntament convocar aquest Consell? Les entitats santboianes fonamentem la nostra proposta de moratòria en diverses raons per tal de fer possible que la ciutat de Sant Boi continuï sent una ciutat referent en la defensa del medi ambient i la sostenibilitat. L'Agenda 21 local de Sant Boi, després d'un ampli procés participatiu, va apostar de manera decidida i consensuada per un model de ciutat compacte que cosís l'interior de la ciutat, enfront d'un model de ciutat extensa que malmetés l'entorn natural de Sant Boi. D'aquesta manera, es va aconseguir fer el canvi de planejament urbanístic de la vall de Can Carrera, zona 21, traslladant els drets edificatoris a altres indrets a l'interior de la ciutat. Alhora, es va optar per protegir les zones 21 restants de qualsevol desenvolupament urbà, com sector Eucaliptus, al costat del club de tennis de Sant Boi i sector de Can Gavarrot. La ciutat de Sant Boi de Llobregat ha de continuar sent una ciutat capdavantera en què totes les persones tinguin dret a viure en un medi sostenible i respectuós amb la salut, a gaudir dels recursos naturals i del paisatge en condicions d'igualtat i a la protecció envers les diferents formes de contaminació. La sostenibilitat és una condició per a la justícia entre generacions, un imperatiu per a la justícia global i un repte que exigeix mantenir l'equilibri entre els aspectes econòmics, socials i ambientals. L'estratègia de l'Agenda 21, aprovada per l'Ajuntament de Sant Boi l'any 2003, en el marc de les normatives autonòmiques, estatals i internacionals, ha de continuar sent una eina fonamental per orientar l'acció de govern municipal i influir en els comportaments de tota la societat per transitar cap a un nou model de ciutat fonamentat en la sostenibilitat, que ens condueixi cap a un futur pròsper, igualitari i amb qualitat de vida per a les generacions santboianes presents i futures. Els avanços assolits a la nostra ciutat fins al moment actual faciliten les condicions oportunes per poder garantir la realització efectiva i inajornable del canvi a favor de la sostenibilitat. L'estratègia de l'Agenda 21 de Sant Boi té la vocació d'integrar els seus objectius a llarg termini al conjunt de polítiques sectorials per garantir que les decisions a curt i mitjà termini es prenguin sobre la base de la sostenibilitat i facilitar l'efectivitat d'aquestes polítiques i mesures que es derivin. La ciutat de Sant Boi ha rebut recentment el Premi Ciutat Més Sostenible 2017 i estem contents.
per part de la Fundació Fòrum Ambiental amb el suport del Ministeri d'Agricultura i Pesca, Alimentació i Medi Ambient i la col·laboració de Coembes. La ciutat de Sant Boi és la primera que ha aconseguit aquest guardó per segona vegada en 15 anys d'història dels premis. L'any 2003, aquest mateix premi reconeixia el treball de l'Ajuntament de Sant Boi per preservar els valors de l'entorn natural local a partir de tot el procés participatiu que es va desenvolupar en el marc de la confrontació d'interessos pel planejament urbanístic de la vall de Can Carreres. I cal recordar que en aquest procés el paper de les entitats veïnals i ciutadanes va ser fonamental per aconseguir-lo. El paper rellevant de l'Ajuntament de Sant Boi novament s'ha significat amb la propera creació del Parc Ambiental Torre de la Vila, amb la Masia, que l'Ajuntament està impulsant amb el suport de fons econòmics europeus i que esdevindrà una gran oportunitat per generar un pomo verd i l'educació ambiental i un referent entorn amb el torn metropolità, l'entorn metropolità. Hem de recordar també que el paper significatiu de Sant Boi amb l'acció decidida de l'Ajuntament d'una ciutadania organitzada va ser molt rellevant a l'hora de que l'any 2006 i posteriors el Consell Comarcal i els ajuntaments signessin el conveni marc de col·laboració en la protecció, millora i gestió integrada de les zones agrícoles i forestals de les muntanyes del Baix. Al juny de 2018, 16 ajuntaments i el Consell Comarcal del Baix Llobregat van aprovar un nou conveni de les muntanyes del Baix actualitzant els compromisos amb l'objectiu d'aconseguir que el territori de muntanya no urbanitzable d'aquests municipis no inclòs en cap parc i que forma un espai contingut continu tingui un futur com a espai natural preservant tots els seus valors i com a espai actiu en el desenvolupament de les seves potencialitats econòmiques i agroforestals i de lleure. Aquest nou conveni, Marc, enfortirà de manera molt significativa la col·laboració per a la protecció, millora i desenvolupament integral del territori agroforestal de les muntanyes del Baix, que inclou els espais no urbanitzables de muntanya de la comarca del Baix Llobregat, situats entre el delta del Llobregat, el riu Anoia i el parc del Garraf. I els municipis que integren són Begues, Castellví de Rosanes, Cervelló, Corbera Llobregat, Gavà, La Palma de Cervelló, Martorell, Pallixà, Sant Andreu de la Barca, Sant Boi de Llobregat, Sant Climent de Llobregat, Sant Vicenç dels Sors, Santa Coloma de Cervelló, Torredes de Llobregat, Vallirana i Viladecans. El passat mes de juny, el ple municipal de Sant Boi de Llobregat va aprovar per unanimitat proposar la creació de la figura institucional del defensor de les generacions futures. Així, Sant Boi es converteix en el primer municipi català que dona suport a aquesta idea impulsada per la Fundació Sàvia, la figura de defensor de les generacions futures, molt vinculada a la protecció ambiental i també social. Existeix a diferents països europeus, com ara Suècia, Finlàndia, Alemanya o Bèlgica, però no té cap equivalent ni a Catalunya ni a Espanya, i que la seva tasca ha de contribuir a lluitar contra problemàtiques ambientals del món actual, com el canvi climàtic, la despoblació o la deforestació, i problemàtiques socials com la pobresa extrema, l'exclusió o la discriminació. Per tot això que hem expressat, demanem a totes les regidores i regidors que conformin el ple municipal de Sant Boi, que votin favorablement la moció que hem presentat les entitats ciutadanes. Moltes gràcies. Gràcies. Ara li passaríem la paraula al senyor Miquel Salip, doncs que és, bueno, el que farà és explicar aquesta moció que assumeix com a Esquerra. Sí, gràcies, alcaldessa. En primer lloc, volem agrair doncs, a les entitats impulsores de la proposta doncs, la seva presència aquí, l'explicació que han fet de la voluntat d'obrir aquest debat ciutadà i de posar aquest debat sobre la taula. Nosaltres com a grup polític vam decidir recollir la proposta i la filosofia que es desprèn de la proposta i per això vam introduir la moció
m'introduir la moció en els circuits des d'una lògica que permetés que avui es pogués discutir i debatre en aquest plenari municipal, conscients doncs, de que aprovar una moratòria en un ple a cop de moció doncs, segurament no és la millor manera de fer-ho, i per tant nosaltres el que vam fer, i així vam parlar-ho i vam concretar doncs, amb les mateixes entitats promotores, va ser doncs, poder presentar una moció que el que instem és instem al govern municipal a fer els estudis de viabilitat necessaris d'aquesta possible moratòria, amb els informes jurídics, econòmics i tècnics pertinents que corresponguin, per tal de poder avaluar quin impacte pot tenir sobre la ciutat al fer aquesta moratòria. Per què ho fem això? És a dir, hem presentat la moció per poder tenir aquest debat avui aquí, perquè la moció pogués arribar a aquella hora del dia, però fem això de recollir el sentit i la petició que fan les associacions que han parlat per boca del president de la Federació d'Associacions de Veïns. Ho fem perquè el que plantegen no dista gaire del que el nostre grup polític venim fent durant tot el mandat, que creiem que ens hem d'aturar, i no serà la primera vegada que ho diem en aquest plenari i segurament no serà l'última, però que ens aturem un moment, que deixem de fer pedaços i que es promogui un debat ciutadà obert, un debat sobre els límits de la ciutat, sobre el seu creixement o no, ja no sobre la fórmula de creixement, de dir cap a on ha de créixer la ciutat o cap a on ha de deixar de créixer, sinó fent-nos la pregunta inicial. Nosaltres sempre ens agrada parlar del full en blanc, diguéssim, no? Sempre ens agrada parlar del full en blanc amb una pregunta inicial que és: Sant Boi ha de créixer? Hem de tenir més ciutadans i ciutadanes? Podem acollir més ciutadans i ciutadanes en aquesta ciutat? Tenim la necessitat de créixer més? Amb les dimensions que té la ciutat avui actualment, en tenim prou? Per tant, creiem que està bé poder plantejar com a mínim, avaluar si és viable, poder aturar un moment, aturar-nos tots plegats i dir: ei, fem-nos les preguntes que ens hem de fer. Hem de créixer més? La ciutat ha de tenir més habitants? I en cas que sigui que sí, que sigui necessari, que sigui obligatori perquè hi ha una expulsió, diguéssim, de les ciutats, de la gran ciutat, de la gran Barcelona, que està expulsant els ciutadans, que estan venint a la ciutat, sigui pel que sigui, si hem de créixer més, llavors fer-nos les preguntes del com i de quina manera. Llavors arribem aquí doncs, això, amb aquesta voluntat d'avaluar doncs, l'impacte que fer moratòries com les que es plantegen pot tenir a la ciutat, i per això la moció anava en aquest sentit, els acords de la moció anaven en aquest sentit, però sobretot amb la voluntat d'això, de que s'obri aquest debat global, sincer, un debat que creiem que no només ha de tenir en compte doncs, com s'expandeix urbanísticament la ciutat, sinó també altres aspectes dels que també hem parlat en aquest plenari municipal i que també nosaltres ens hem posicionat en contra, no? Com per exemple la distribució del comerç o la densificació humana dins de la ciutat ja construïda. No? La densificació humana dins de la ciutat ja construïda, en aquest sentit, coses que han passat per aquest plenari, com la modificació d'usos de la C245 o la facilitació de la reconversió de segons quines plantes baixes en habitatges, per nosaltres també formen part del que és el model de ciutat i per nosaltres també xoquen, diguéssim, el que nosaltres creiem que hauria de ser en qualsevol cas. Amb això el que volem dir, ficant aquests altres dos exemples, el que volem dir és que parlar del model de ciutat no és només parlar de si la ciutat creix o no i cap on creix, sinó que és poder parlar de tot, és poder parlar de la ciutat en el seu conjunt i també, sobretot, poder-ho fer entre tots i totes, no només aquí al plenari municipal, on nosaltres ens podem esbroncar més o menys, no només en els despatxos dels grups municipals on ens podem esbroncar o entendre més o menys, sinó que pugui ser un debat obert, un debat ciutadà on les entitats, els moviments socials i la ciutadania que tingui ganes de participar en aquest debat pugui fer-ho i pugui fer la seva aportació sobre aquests debats que nosaltres creiem que són importants per la ciutat. I per aquest motiu doncs, hem presentat la moció i demanem el vot favorable a tots els grups. Gràcies. Molt bé, gràcies. Alguna paraula al respecte, senyor Jordi García? Gràcies, gràcies alcaldessa, gràcies a la Federació de Veïns, gràcies perquè sobretot hem de donar valor a les entitats del poble que estan vives i venen aquí en el plenari i venen aquí amb projectes, amb idees i està movent i això vol dir que tenim un poble ric, un poble que es mou, un poble que ve a manifestar-se la seva opinió aquí en el ple. És per això que també ens adherim, si no hi ha cap problema, amb aquesta moció. I posem en valor tots els valors que heu dit, posar en valor el debat, el diàleg, escoltar, sumar, consens. El Sant Boi l'hem de fer entre tots i crec que és important que avui totes aquestes entitats ens estigueu dient: aturem-nos per un moment, aturem-nos i mirem quin Sant Boi volem. Quin és el Sant Boi que volem el 2030, el 2040, el 2050, quin projecte de futur volem, no? És a dir, replantegem-nos d'aquí. I ho fem obert,
obert, preguntant als sambollans i sambollanes que participin, que escoltant la seva veu. I aquesta moció l'hem vista que va d'això, va de fer poble, va de construir, de ficar cada un el seu granet de sorra en projectes tan importants com heu dit la zona 21, o Cosins Barris, o entre d'altres. Que amb tots que us animo a seguir lluitant i defensant des del nostre partit tot allò que és bo, que és el diàleg, que és sumar, i que tant de bo aquesta proposta que avui presenteu sigui ben estudiada i pugui tirar endavant la moratòria. Gràcies. Alguna paraula més, senyor Andrés Castro? Buenas tardes. Aunque al final el título de la moción es de mínimos, por los problemas que ya ha mencionado el Miquel Salip, es decir, aprobación de la moción para elaborar un estudio de viabilidad de una moratoria sobre los planes urbanísticos promovidos o participados por el Ayuntamiento en Sant Boi de Llobregat. El fondo de la cuestión es algo que nuestro grupo siempre cuestiona cuando tratamos estos temas urbanísticos. Uno de los grandes negocios es coger un terreno, meterle asfalto, farolas y construir barrios periféricos o polígonos industriales que, claro, son buenos por sí. ¿Por qué? Porque son generadores de empleo. El crecimiento económico y demográfico como religión. Y también es buena cosa porque vamos a hacer VPO, viviendas de protección oficial. Bueno, yo creo o creemos que la gestión municipal en materia inmobiliaria no ha de favorecer la obtención de una vivienda privada. La gestión municipal en materia inmobiliaria debe ir en la línea de favorecer la bajada de precio de los alquileres, creando una bolsa de pisos de titularidad pública con alquileres asequibles. Acceder a la propiedad privada pues, puede ser un derecho, no digo que no, pero favorecer el acceso a la vivienda para todos por medio del alquiler debe ser considerado, eso sí, un derecho fundamental. Démonos un plazo, pongamos una pausa para pensar por qué es tan necesario el crecimiento. La economía sostenible, es decir, el equilibrio demográfico y económico del que tanto se habla, exige una economía sin crecimiento. Y si me apuran, decreciente, que pare la especulación, el desequilibrio, los problemas medioambientales. Ya en el ideario de Sant Boi siempre lo hemos dicho bien claro, queremos parar cualquier urbanización fuera del límite perimetral construido actualmente. Garantizar que todo el suelo municipal no urbanizable se mantenga tal cual. No vender suelo público. Y de los espacios que se comentan en la moción, pues voy a citar, por ejemplo, un par de cosas. No a la urbanización de la plana que queda entre la riera de Can Soler y la ciudad cooperativa. Todo ese espacio es un corredor biológico que hay que mejorar. También apostamos por que la montañeta sea considerada como un espacio forestal, aunque su tratamiento actual es el de parque, ¿no? ¿Por qué? Porque introduce la naturaleza al corazón de la ciudad. Y por eso también vemos necesario la creación de un corredor biológico entre la montaña de San Ramón y la montañeta para garantizar la biodiversidad existente. Aunque yo creo que ya tal como estamos, para esto creo que hemos hecho tarde, ¿no? Y se ha quedado ahí un islote aislado. Es como aquel barco varado que está esperando al capitán y a la marinería. En definitiva, para resumir, voy a leer parte de un artículo del Viure Sant Boi de septiembre titulado Stop, que decía así: Sant Boi tiene que frenar el consumo de suelo público para la construcción de viviendas. Por eso defendemos priorizar las obras de rehabilitación, la utilización de solares sin edificar dentro de la ciudad y una moratoria en relación a ampliar el suelo urbano más allá del actual. Hay que tener un plan de ordenación de los recursos naturales que preserve el patrimonio natural existente porque el municipio todavía posee un extenso territorio natural que queremos y debemos tener la obligación de proteger y conservar
para las generaciones futuras. La moratoria, tal como se expone en la moción, nos parece una idea positiva, aun sabiendo que se condiciona pues, a los pertinentes estudios técnicos y siendo conscientes de las diferentes fases en las que se encuentran los distintos proyectos en marcha, por lo cual puede ser que alguno no pueda detenerse y otro, sin embargo, sí sea posible hacerlo, permitiendo una fase de discusión y debate previo entre todos los agentes sociales implicados. Por todo ello, pues vamos a votar a favor de la moción. Gracias. ¿Alguna señora Olga Puertas? Gracias, alcaldesa. Nosotros votaremos a favor de la moción, sobre todo porque lo que subyace en toda esta moción es la necesidad de una reflexión acerca del crecimiento de San Boi. Estoy muy de acuerdo con todas las entidades en que el crecimiento de San Boi no puede ser algo sin pensar las consecuencias que puede ser todo ello. Pensemos la cantidad de proyectos que están en marcha. Necesitamos saber las consecuencias que tendrán el desarrollo de estos proyectos para el conjunto de la población de San Boi. El crecimiento, no estoy de acuerdo con Andrés, no se puede parar. Es curioso, pero en economía, cuando no vas hacia adelante, vas hacia atrás. Pero sí que se puede cambiar, y que es lo que está en manos de todos los economistas ahora, cambiar el modelo de crecimiento. No un crecimiento desaforado del capital, sino un crecimiento ponderado y teniendo en cuenta todos los problemas ambientales. Esto es una de las cosas que también hay que tener muy en cuenta en todos estos proyectos que se están desarrollando en San Boi. Y no quiero dejar de mencionar, porque siempre ha sido un leitmotiv en todos estos años, aunque sé que el Ayuntamiento, la Junta de Gobierno está en ello, la caserna y la estación de Endesa. No olvidemos los 160.000 metros cuadrados que están en medio de San Boi y que permitirían coser una serie de barrios que, para ir de uno al otro, tenemos que atravesar como si fuera una tierra de nadie. Gracias. ¿Alguna palabra más por aquí? No, señor José Ángel Carcelén. Bueno, buenas tardes. De nuevo, a ver, yo agradezco a las entidades que abran un debate sobre el modelo de ciudad y que los desarrollos urbanísticos de la ciudad los podamos abordar. Pero bueno, no es abrirlo, llevamos todo el mandato, pleno tras pleno, donde hemos tenido una actividad importante a la hora de ordenar el territorio, y yo creo que de forma coherente. Cuando leí la propuesta que hacían las entidades que lo suscriben, bueno, primero me dirigía al grupo de Esquerra Republicana, de que en el último periodo hemos estado poniendo orden en las mociones que se presentaban al Pleno que tuvieran rigor. En las mociones que se presentan al Pleno hay algunas que son de naturaleza política y no pasa nada porque se aprueben, porque son pronunciamientos políticos y se aprueban y el Pleno se pronuncia. Hay otras que son propuestas de acuerdo que pueden tener consecuencias jurídicas, económicas, territoriales o que pueden tener unas implicaciones que van más allá si no se estudian previamente. Son lo que llamamos mociones de trámite. Por eso, en la comisión informativa no se aceptó en primera instancia en el orden del día porque era una moción de trámite que requería una serie de informes y estudios previos. Hablé con Jaume Sanz y con Miquel Salib. Lo que hicimos fue transformarla en moción de trámite, que viene a ser una propuesta de acuerdo, que está muy definido en este claro, una moratoria en la suspensión de licencias de toda la tramitación urbanística de los ámbitos que se especifican. Y para eso no lo podemos hacer de una forma alegre y ligera, porque puede generar a veces el efecto contrario que se persigue, y ahora me explicaré. O puede generar un perjuicio técnico-jurídico al municipio que después puede ser de difícil solución. Con lo cual, esa parte de solicitar los estudios
de poner rigor en el urbanismo, el equipo de gobierno lo vamos a aceptar, o sea, los vamos a hacer los estudios, ya que los pide un grupo municipal y lo pide un grupo de entidades, pues vamos a hacer esos estudios. ¿Qué impacto podrían tener toda la solicitud que hacen en cada uno de los desarrollos urbanísticos en esta moción de trámite? Que tengo que decir que están en diferentes estados de desarrollo urbanístico y luego entraré en ellos. Por lo cual, todo lo que sea poner rigor a la gestión pública, el equipo de gobierno vamos a estar a favor y vamos a estar totalmente de acuerdo. Pero luego voy a otra parte que me la he leído y me la he vuelto a releer y me parece interesante la reflexión y el escrito que hacen las entidades, porque pone en valor el modelo de ciudad que tenemos. Y la Agenda 21 la tengo aquí y es libro de cabecera mío, entre otras cosas porque formé parte en la redacción, igual que la directora del área de territorio, que era la coordinadora técnica, yo era el coordinador político. O sea que, para mí, la Agenda 21 está en vigor y creo que ha sido el modelo de ciudad en un debate amplio que veníamos de los procesos de participación de los años 95 con la construcción de los libros blancos y los foros de debate. Hicimos en el año 99, cuando nos sumamos a la red de la Diputación de la Xarxa de Ciutats i Pobles per un Desenvolupament Sostenible, el compromiso de sumarnos a aquella xarxa era el desarrollo de un plan de acción ambiental, que lo hicimos en el año 99-2000, que lo completamos con la Agenda Social y Económica en lo que es la Agenda 21 en el año 2001-2002, y que es un documento magnífico que agradezco que se ponga en valor. Y no solo se pone en valor, sino que los sucesivos equipos de gobierno han ido desarrollando el modelo de ciudad a partir de este modelo pactado en la Agenda 21 elaborado a principios de los años 2000. Con lo cual, ha permitido hacer acciones en el territorio con coherencia a partir de un principal valor como es la sostenibilidad. Y eso ha sido reconocido en dos ocasiones, como dice la moción. En el 2004, si no me equivoco, y en el 2017. Pero es que la Estrategia de Desarrollo Urbano Sostenible, el EDUSI, que presenta el Ayuntamiento a proyectos europeos para conseguir financiación europea para mejorar esa Estrategia de Desarrollo Urbano Sostenible, en el año 2017, también nos reconoce que esa estrategia es acertada. O sea que tenemos modelo pactado, desarrollado, premiado y reconocido por Europa con financiación europea. Entonces veo una contradicción de que si tenemos modelo, que paremos y hablemos del modelo y full en blanc y comencem de zero. Veo una contradicción. Es más, vamos a hacer participación ciudadana. Estupendo. No solo en el modelo, que lo hicimos, no solo en los sucesivos debates sobre los planes de ciudad que hemos ido incorporando equipo de gobierno tras equipo de gobierno, y aquí hay un amplio bagaje de aportación de diferentes grupos políticos a la gestión del equipo de gobierno, hay una estabilidad entre el grupo de iniciativa y el PSC, pero también ha participado en algún momento en el gobierno Esquerra Republicana y PDeCAT. En ese modelo de ciudad y que se ha ido desarrollando, que se ha reconocido y que hemos conseguido financiación europea, cuando empezamos a hacer los desarrollos urbanísticos ámbito por ámbito, somos totalmente coherentes con ese modelo, totalmente coherentes. Y abrimos procesos de participación que han sido ejemplares desde la metodología que se ha utilizado y útiles en la concreción de la propuesta. En la de barrios de montaña empezamos debatiendo los criterios de cómo abordarlo. Participación previa al avance de planejament.
proceso de participación para la aprobación inicial. Y lo que no acepto es que no se digan las cosas como son. No hemos ampliado el proceso. No lo digan porque yo no lo he dicho. El proceso de barrios de montaña está en estos momentos con el plazo de alegaciones cerrado después de la aprobación inicial y pendiente de la aprobación provisional. Ampliamos el plazo de presentación de aportaciones de Canga Barrot, que se hizo la presentación en julio en Casa Blanca, y a petición de ustedes ampliamos el plazo, porque nuestra voluntad es buscar consensos en temas tan trascendentes como es el modelo de ciudad. Y hemos hecho un modelo de participación en todos los ámbitos de aprobación del planeamiento de la xarxa de barrios de montaña y lo estamos planteando también para Canga Barrot y lo plantearemos también para la zona del Pla del Entorno de la Colonia Güell y del área de la Colonia Güell, el área de la COPE, porque incorporamos la participación en todo el diseño, desde el principio hasta el final, pero una participación metodológica, seria, rigurosa, que sea efectiva. Y hemos hecho asambleas con los vecinos de los barrios de montaña. Al equipo redactor le hemos pedido que nos hiciera maquetas con volúmenes a una escala para poder ver el impacto sobre cada una de las unidades de actuación en que cada vecino podía ver cómo afectaba la propuesta sobre su vivienda. Lo hemos hecho en talleres. Recuerdo ahora hace un año, en octubre, estábamos en La Graya haciendo los talleres de participación. Y es rigor ser respetuoso con los procesos de participación que se inician, se definen metodológicamente y se han traído al Pleno. En el Pleno hemos votado las metodologías de los procesos de participación vinculados al diseño urbanístico de la ciudad. Los hemos desarrollado en asambleas y con participación amplia de los afectados directamente. Entonces, veo una contradicción de que, por un lado, tenemos modelo, se reconoce el modelo, en la moción se dice que nos lo premian, que nos lo valoran, que nos dan premios. En la forma de desarrollarlo lo hacemos con metodologías de participación y ahora la propuesta es párense y empecemos un proceso de participación nuevo. A ver, seamos rigurosos. Seamos rigurosos. Y a 4 meses de unas elecciones municipales. Hacer este debate partidista ante unas elecciones municipales para intentar sacar rédito electoral del modelo de ciudad contrastado de largo recorrido desde el año 99 hasta el 2018, reconocido, premiado, útil, me parece una falta de rigor plantearlo en esos términos. Pero si vamos a ámbito por ámbito, a ver, la suspensión de licencias, por ejemplo, en el PDU del Delta, en lo que es la zona de Llevant, del Oasis, para entendernos, ahora mismo si se pidiera una licencia no se podría dar, porque falta el proyecto de reparcelación y el proyecto de urbanización. La administración actuante es el Incasol, no es el Ayuntamiento de San Boi. O sea, que ahora mismo el plan director del Delta está de facto con una moratoria y con una suspensión porque no se puede hacer ningún trámite, ninguna licencia, porque está pendiente de esos dos proyectos que la administración actuante es el Incasol. Aparte de haber un contencioso administrativo por algunas partes, algún propietario del PDU, y algunas personas que han puesto algún contencioso a este ámbito. O sea que el PDU del Delta, de facto ya tiene una suspensión de licencias, porque no se puede entregar licencia porque no hay ni parcelas, no se ha hecho proyecto de reparcelación, hay una aprobación que es la planificación, pero hay que diferenciar entre lo que es planificación y gestión urbanística. Y la gestión urbanística no se ha iniciado porque ni se ha iniciado el convenio en caso de ayuntamientos propietarios, no se ha iniciado y no hay que suspender nada porque ahora mismo no se puede dar nada porque no hay proceso de reparcelación ni de urbanización. Esa es una situación. Del tema de las zonas 21, el objetivo de las suspensiones de licencias es
evitar que haya movimientos especulativos en tanto en cuanto voy a hacer un plan parcial o voy a hacer una ordenación urbanística. Y eso la ley te lo determina que hay un año prorrogable, luego a otro año. Si me equivoco, el señor secretario, pero las suspensiones de licencia por norma son un año y luego con la aprobación inicial puede ser, se puede prorrogar otro año más. Pero en dos años tienes que presentar una ordenación. Si hacemos eso, empieza a correr el plazo y tendríamos que empezar a hacer una, o sea, el objetivo de una suspensión de licencia es paro para que no haya movimientos especulativos y pueda hacer una propuesta de ordenación del territorio. Si lo hacemos eso donde no hemos empezado, estamos iniciando el trámite para hacer un desarrollo urbanístico donde en principio no lo habíamos planteado. Lo digo como reflexión, también porque no todo está en el mismo saco. Del área de cooperativa, nosotros estamos dispuestos a impulsarlo, así lo hemos hablado también con la Asociación de Vecinos de Cooperativa, y estamos hablando con el municipio de al lado, Santa Coloma, y con el Incasol, que es el propietario mayoritario de terrenos en ese ámbito, y formamos parte de un consorcio donde figura Incasol, Santa Coloma de Cervelló y Samboy, para el desarrollo de lo que se llama el Pla del Entorno de la Colonia Güell y del ARE de Ciudad Cooperativa, el que está en el triángulo de la parte baja. Entonces, ahí lo que queremos hacer es que una nueva ordenación a partir de una hipótesis que se ha dicho aquí, que estoy totalmente de acuerdo. La Riera de Can Soler es un corredor biológico, que lo dice la Agenda 21 y que es evidente que conecta el espacio fluvial con el espacio forestal y es donde teníamos el lince ibérico, en el límite de Samboy y Santa Coloma, y ahí somos súper respetuosos con ese parque, con ese corredor biológico, y es más, hemos conseguido que la carga urbanística que tenía el español para hacerlo como pago, en este mandato lo hemos desatascado junto con el Incasol y el Ayuntamiento de Santa Coloma, y eso va a ser un parque, evidentemente, pero también va a haber una parte de viviendas del ARE que las tendremos que ordenar allá donde mejor pueda resolver esa parte de Ciudad Cooperativa que está en alto, la cooperativa es aquello que pasa encima del talud y la riera está abajo, puede haber una oportunidad de mejora, de dotarla de una nueva fachada, y eso lo hemos hablado con la Asociación de Vecinos de Cooperativa, lo seguiremos hablando porque la participación es uno de nuestros, está en nuestro ADN la participación en los desarrollos urbanísticos. Y eso, pues, el consorcio va para adelante con Colonia Güell y cuando hablaremos, pues, con la entidad, con la Federación de Asociaciones de Vecinos, con todos los que queráis, para hablar de cómo está ese proyecto concreto. De los barrios de montaña, no es cierto que hayamos ampliado un periodo, entre otras cosas porque está muy regulado por ley los periodos de participación. Se hizo participación antes del avance del planeamiento en los criterios, se hizo participación antes de la aprobación inicial y entre la aprobación inicial y la aprobación provisional hay un periodo de alegaciones que estamos ahora en fase de estudio de esas alegaciones que se han hecho. Y cuando estén respuestas, vendrá a este plenario a hacer la aprobación provisional para luego tramitarlo a la Comisión de Urbanismo del Área Metropolitana y después que lo firme el conseller de Urbanismo. Y eso tiene un procedimiento y tiene intrínseco un proceso de participación del que como regidor de urbanismo me siento orgulloso del Departamento de Participación Ciudadana porque se arremangaron, porque hicieron metodologías muy específicas y muy concretas y las quiero poner en valor. Y no acepto que ahora se tiren por tierra un proceso de participación ejemplar y útil que se ha hecho por un departamento del cual me siento orgulloso como regidor de este ayuntamiento. Y lo quiero poner en valor. Del modelo de ciudad, por si hay dudas de que se cuestiona o Samboy, ha hecho una apuesta clara por un modelo de ciudad compacta. Todo nuestro entorno, y se ha consolidado una anilla verde, es de titular, el entorno, hemos consolidado una anilla verde y un modelo de ciudad compacta, que es el que nos está permitiendo tener, entre otras, por ejemplo, una excelente calidad del aire. Que quizás seamos, a veces decir cosas maximalistas,
luego uno se arrepiente, pero somos de las ciudades de mejor calidad del aire de todo el entorno metropolitano. Y eso es consecuencia de esa evolución. Hemos hecho una contención de incremento de población de una forma brutal. Hemos perdido población infantil, se nos han cerrado aulas de colegios, cuando otros municipios han tenido crecimientos desproporcionados. Hemos tenido una contención del crecimiento urbanístico porque tenemos un modelo de ciudad compacta. Y tenemos dos puntos que tenemos que ordenar. Uno es el que hacía referencia antes del área de ciudad cooperativa, que pasa por la creación de una cosa que hemos llamado y que está en el modelo de ciudad, que son los parques de Bora, los parques perimetrales, que uno es el Lluís Companys, que nos separa de Santa Coloma, otro es el parque de montaña que sale fruto de la modificación de la red de la xarxa de espais verds de los barrios de montaña, y otro es el de Can Gavarrot. Y en Can Gavarrot lo que estamos planteando es esa rótula de actividad económica, residencial, vivienda y forestal, ordenarla porque está en un estado de degradación importantísimo. Es más, Medio Ambiente, la Generalitat, nos ha dicho que si desclasificamos nos quedamos sin ningún instrumento para abordar la recuperación de ese espacio ambiental. Incluso el Departamento de Medio Ambiente nos dice que la desclasificación sería una mala estrategia. Sería una mala estrategia porque nos quedaríamos sin recursos para recuperar ese espacio que está degradado. Con lo cual, tenemos necesidades de más actividad económica en la ciudad. Hay todavía, estamos en torno al 12, 13, fluctúa 14% de personas en situación de desempleo. Solo hablamos en el desarrollo urbanístico de vivienda. Yo quiero también, las cuatro propuestas que hay, estamos hablando también de actividad económica, porque allí hay un polígono industrial, polígono Salas. Y hacemos propuestas de incorporar techo de actividad económica, porque tenemos que generar actividad económica para generar empleo, porque todavía hay necesidades en la población de personas en situación de paro. Y no tenemos, así como otros municipios tienen plataformas de suelo para hacer polígonos de actividad económica, San Boi nos queda esta solo, nos queda lo del PDU del antiguo Hiper, lo poco que hay en el ámbito, las dos pastillas que hay en el PDU del Delta, que son muy pequeñas en comparación con otros municipios, son muy pequeñas, y creo que es una oportunidad para el eje de la calle Juventud frente al polígono Salas, entre la Riera Fonollar y la zona baja de la calle Juventud, entre Torrelavila y Juventud, creo que es una oportunidad para incorporar actividad económica. Es una oportunidad para darle una nueva fachada a Cans Blancs. Cans Blancs es una política nefasta del franquismo de polígonos que se hacían detrás de, para que no tuvieran impacto en la ciudad. Cans Blancs se hizo detrás de la Montañeta y detrás del cuartel, igual que la COPE se hizo detrás del cementerio, igual que Casablanca se hizo detrás de la caserna, del transformador. Y Cans Blancs siempre ha sido el final de la ciudad, porque luego venían espacios residuales. Cans Blancs merece la calle Aragón un nuevo frente de ciudad y merece una oportunidad nueva para cubrir necesidades de vivienda que tiene la ciudad, para incorporar nuevos perfiles sociodemográficos que creen mixturas y que no tengan barrios estereotipados. Y creo que es una oportunidad trabajar eso. Y luego la gran oportunidad que el EDUSI nos da financiación de un gran parque ambiental que sea la entrada a la falda de San Ramón y a todo lo que es el parque de Ordal Garraf y todo el parque que es la entrada desde detrás de la caserna de la policía. Con lo cual, ahí estamos en la fase inicial. Hemos presentado un avance de planeamiento a los vecinos. Hemos presentado cuatro propuestas para debatirlas y para consensuarlas. Vamos a hablar de esa propuesta concreta porque esa es una pieza que nos falta por resolver. Igual que nos falta por resolver la otra que estamos trabajando con el otro municipio, con Santa Coloma y con el Incasol. Esas son las dos piezas.
la relación con la montaña, la modificación que proponemos es una modificación ordenada y positiva para la ciudad. Entonces, si hemos tenido el debate en este plenario, me he ofrecido a todos los grupos municipales, aquel que me llama voy y lo explico porque me gusta y me apasiona. Me ofrezco, la Asociación de Vecinos de Canflán, fui y lo hemos estado hablando con la Asociación de Vecinos de Marianao, con Xavier Padrós, con Gavilán y con Rafael, que está allí detrás, lo hemos estado hablando por activa y por pasiva, con la Asociación de Vecinos de la Ciudad Cooperativa. Me ofrezco a la Unión de Pallesos, me ofrezco a hablar uno por uno, pero seamos rigurosos y respetuosos con los procesos que se han hecho. Por todo esto que explico, vamos a asumir lo de los estudios, porque todo lo que sea poner rigor lo vamos a hacer, pero la moción la vamos a rechazar porque es contradictoria. Porque no puede ser que, por un lado, se diga que está muy bien el modelo de ciudad, que es fruto de muchos debates que se han ido haciendo, y por otro lado se pida un debate nuevo, no siendo respetuosos con los procesos de participación que hemos hecho hasta ahora. Esa es la posición de nuestro grupo y del equipo de gobierno y por eso la rechazaremos. Gracias. Molt bé. Doncs, bueno, pues li passo la paraula al senyor Josep Puigdengo. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tots els presents avui al ple. Havia pensat fer explicació de vot, però crec que és més adient fer-ho ara. Crec que és difícil afegir molta cosa després de la intervenció de José Ángel Carcelén, que ratifico, no, al 100%, però bueno, sí que volia comentar algunes cosetes. També sumar-me també als agraïments a les entitats i també als partits que han subscrit, doncs, aquesta moció, perquè crec que fins i tot a mi o fins i tot a uns membres de l'equip de govern ens hagués costat, hagués estat difícil plasmar en un document no, un relat tan positiu del que ha passat els últims anys. No? Per tant, jo agrair aquest esforç de plasmar en un document doncs aquest relat, que per mi és una excel·lent construcció cronològica del model de ciutat que hem anat construint al llarg dels últims anys. No? I fins i tot un petit resum del balanç de la gestió municipal, no d'aquesta legislatura, sinó d'unes quantes endarrere. No? Hi ha altres governs municipals que ens han precedit. També dic que al final el model de ciutat la ciutat que tenim avui en dia ha estat construïda gràcies no només evidentment als partits que han format part dels equips de govern, que no són només els que actualment formen l'equip de govern, sinó altres com Esquerra Republicana o Convergència i Unió en el seu moment, sinó també al paper de les entitats i de la ciutadania en general que han anat participant al llarg de tot aquest procés que ha estat molt ben descrit en aquest document, en aquesta moció. No? I dir també que crec que el fet d'haver tingut aquests reconeixements, com abans s'esmentava, el Premi a la Ciutat Més Sostenible d'Espanya l'any 2017, i com molt bé deia el Fernando Soler, no, que l'any 2003 ja vam obtenir per primera vegada doncs aquest reconeixement, és precisament el que demostra la coherència al llarg del temps. No? El fet d'haver-lo tingut l'any 2003 i l'any 2017, al final estan ratificant que no hi ha hagut, diguéssim, un canvi de rumb en la línia de treball d'aquesta ciutat, no? Incorporant doncs, a la ciutadania en tot aquest procés. I sí que, tal com deia José Ángel Castellén, doncs, ratifico doncs, aquesta certa incoherència que hi ha en aquesta moció. No? En quant al relat, jo, la veritat és que si avui fos la primera vegada que vingués al ple i escoltant-los, m'estranyaria moltíssim, no, el fet de fer tot aquest relat i que això no fos un motiu de confiança, no, en l'equip de govern, sinó més, o sigui, és contradictòria, sembla com si fas un relat molt positiu i després poses en dubte, no? Per mi això és una incoherència doncs bastant notòria. I finalment, com també s'ha fet la pregunta, i bueno, és una pregunta que ja vaig respondre en el seu moment sobre el Consell de Medi Ambient, doncs avui, aprofitant que hi ha doncs, més públic que en aquella ocasió, doncs, no faré la mateixa repetició de l'explicació perquè crec que em vaig estendre prou, però sí fer-los un petit resum perquè entenguin vostès el que ha passat. No? Resulta que des que soc titular de la presidència del Consell de Medi Ambient l'any 2011, no sé si se m'escolta, sí?
Doncs des de que soc titular de la presidència del Consell de Medi Ambient el 2011, hi ha una sèrie d'entitats i una sèrie de persones que no havien assistit mai al Consell de Medi Ambient i ho fan per primera vegada abans de l'estiu. Són precisament aquestes persones les que qüestionen el primer dia el funcionament del Consell de Medi Ambient. Això va ser realment sorprenent, no només per mi, sinó per altres membres del Consell que havien participat doncs, de manera constant al llarg dels últims anys. Posteriorment, se'ns fa arribar una proposta de temes per afegir al Consell de Medi Ambient que distaven moltíssim de la tipologia habitual dels temes que havien parlat en el propi Consell, la gran majoria de tipologia urbanística. I ara, en aquesta moció, no només això, sinó que se'n va encara més enllà i es demana que sigui el Consell de Medi Ambient un espai on es puguem fer un debat sobre el model de ciutat. O sigui, em sembla, no sé, des del meu punt de vista, em sembla bastant surrealista. Comentar també que això, ja els hi vaig dir en el seu moment, ha generat un cert malestar a aquelles persones i entitats que havien participat en el Consell de Medi Ambient fins a aquest moment. La veritat, jo, aquesta situació a mi em sembla molt desagradable, vaig dir en el seu moment que m'entristia fins i tot, i tenint en compte que ara hi ha doncs, aquestes discrepàncies en relació al funcionament del Consell de Medi Ambient i que estem en procés de revisió dels reglaments d'alguns dels consells sectorials i de més, doncs jo el que faria és recollir totes les seves aportacions en relació al que vostès qüestionen en relació al Consell i intentar incorporar-lo en el nou reglament del que sigui el Consell en el futur, sense més. Però la veritat és que ara a mi em costa bastant doncs, fer una convocatòria d'un Consell de Medi Ambient on ara mateix doncs, hi ha discrepàncies entre els nous membres, entre els nouvinguts i els que han participat al llarg d'aquests 7 anys de manera jo crec que bastant tranquil·la i bastant positiva, no només pel Consell sinó per la pròpia ciutat. Sense més, moltes gràcies. Molt bé, crec que Miquel volies tenir la... Sí, en primer lloc em sembla que el Jordi ha demanat subscriure la moció, no? I no sé si algú més, però com a mínim tu, per descomptat, cap problema. Només un parell de reflexions, no penso entrar al cuerpo a cuerpo diguéssim aquí perquè és l'últim ple de l'any i tampoc no ens hem de posar en el debat perquè a més, com que el nostre relat és que el debat no l'hem de tenir aquí sinó que l'hem de tenir a fora amb la gent, doncs crec que no val la pena que entrem al cos a cos aquí pel que fa al model, però sí només algunes reflexions. En primer lloc, i és que entre l'agenda 21, diguéssim, no? A finals del 90, principis dels 2000 i el 2018 han passat molts anys i han passat moltes coses, entre elles una crisi socioeconòmica brutal que s'han portat per davant, malauradament, la qualitat de vida de moltes persones i també molts models. També s'han portat per davant molts models. Llavors, l'únic que vull dir en aquest sentit és que no ens neguem el dret, diguéssim, a que la gent, a que les entitats, a que fins i tot alguns grups polítics ens plantegem que cal replantejar si aquell és el model, no? Si hem de seguir desenvolupant aquell model que es va acordar en aquell moment o se n'ha d'acordar un altre. Potser es produeix el debat i acabem arribant a la conclusió de que s'ha de continuar desenvolupant aquell model, potser, però com a mínim no ens neguem el dret i nosaltres volem reivindicar des d'aquí el dret de les entitats, dels moviments veïnals i de més a plantejar, i també dels grups polítics, a plantejar que això ha de ser així. S'ha parlat del pas d'Esquerra pel govern municipal i és així, evidentment, és així, i ens en sentim orgullosos d'aquelles coses amb les que vam poder col·laborar, com per exemple l'Anell Verd. Sí que no recordo que en aquell període, segurament perquè estàvem enmig de la crisi socioeconòmica més brutal de les darreres dècades, no es va desenvolupar cap projecte urbanístic o de creixement de la ciutat. Potser vaig errat, eh? No vull sentar càtedra, com deies tu abans, Carceler, no vull sentar càtedra de dir maximalismes, però crec recordar que no es va desenvolupar cap projecte en aquell període. Per tant, simplement això, tornar a dir això, que amb els anys que han passat doncs creiem que tothom té dret a qüestionar-nos, tots plegats tenim dret a qüestionar-nos si ens hem de replantejar el model o no ens hem de replantejar. I per últim, dir que és un tema electoralista quan el nostre grup, des del primer ple d'aquest mandat, després de 4 anys de no estar en aquest plenari, quan el primer ple d'aquest mandat, des del primer ple, és un tema del que hem anat parlant i de què hem estat recurrents amb aquest tema, sembla una mica forçat dir que això és electoralista, a no ser que no ens estigui assenyalant a nosaltres amb això de l'electoralisme. Gràcies. Senyor José Ángel Carcelén. Breument, jo agraeixo, o sigui, això del cos a cos, doncs ja ho podem fer i sempre m'he ofert a parlar i com a responsables polítics doncs tenir un diàleg entre formacions polítiques. Jo crec que en política hem reivindicat les visions de llarg plaç i llarg recorregut i els pactes que van més enllà d'un mandat. I l'agenda 21 és això. I els valors
que vam pactar en aquell moment vam ser avantguardi i són totalment vigents i actuals, perquè són la sostenibilitat i la ciutat saludable. Ja en parlàvem de ciutat saludable i ciutat sostenible. I són aquests valors els que impulsen el model, més que les accions concretes. Les accions concretes diu com les hem de desenvolupar. Llavors, jo crec que està molt bé tenir models de llarg recorregut, perquè això ens ha permet ser la ciutat que som. I quan veus altres municipis que han tingut un creixement descontrolat, veus que Sant Boi ha tingut un creixement molt ordenat i hem preservat doncs, el parc fluvial, el parc agrícola i el parc forestal d'una forma magnífica. I en tenim problemes que els haurem d'abordar, que són necessitats d'habitatge i necessitats també de la mateixa població, perquè el que no volem és perdre tampoc o envelliment de la població i perdre nous residents i que ens vagin tancant línies d'escoles. I és el que ens està passant. O sigui que en aquest model hem de veure l'equilibri. I jo dic, això a 4 mesos d'unes eleccions, quan hi ha coses en marxa, doncs escolta'm, cadascú que faci la seva reflexió i pel proper mandat doncs, anem a fer doncs, un nou pacte de ciutat, de model econòmic, social i territorial. Jo crec que estem davant d'un canvi d'època i ara en 3 mesos, 4 mesos, estarà tot molt contaminat per l'interès partidista de cadascú. Jo crec que el model de ciutat ha de ser una reflexió molt més estratègica, de visió inclusiva de tothom, perquè quan diem que el model és el que és, no és gràcies a l'Ajuntament i a l'equip, no, és gràcies als equips de govern que han format part, però també a la població i a la societat que d'una forma o altra ho ha patit o ha tingut conseqüències aquest model de ciutat. Llavors, jo dic, hem fet coses en aquest mandat prou interessants, amb metodologies prou innovadores, com per ara dir, aturem tot. Llavors, per això sap greu quan ve una moció recolzada per entitats que has de dir que no, tu penses molt, però hem pensat que per sobre de tot està el rigor i la coherència. Molt breument, perquè he promès no entrar al cos a cos, gràcies alcaldessa. Et prenc la paraula, li prenc la paraula d'aquestes últimes frases que ha deixat anar, no? Ha parlat de, no? Deixem el debat ara aquests 3-4 mesos i tal, perquè vindran molt contaminat per no sé què, que cadascú faci les seves reflexions i anem a fer un nou pacte, anem a treballar per un nou pacte d'una nova visió, de tornar a rellençar, no? Si el 99 vam llançar com havia de ser el Sant Boi el 2020, no? Per dir alguna cosa, doncs anem a rellençar com hem de ser el 2040. Jo et prenc la paraula de tenir aquest debat. De fet, l'objectiu que perseguia aquesta moció era exactament aquest. Gràcies. Molt bé, doncs passaríem a la votació. Vots a favor, vots en contra. Doncs quedaria rebutjada amb els vots del Partit Socialista i d'Iniciativa per Catalunya Verds. A favor? No. En contra? A favor, sí, per això dic els vots en contra del nostre. Vale. Molt bé. No sé si hi ha alguna explicació de vot. No? Doncs jo volia tancar aquest punt que ha generat tant debat. En primer lloc, com sempre, agraint a les entitats, als representants de les entitats que esteu aquí, de la Federació d'Associacions de Veïns. Gràcies, gràcies per ser aquí. Per suposat, doncs, perquè sempre doncs, justament una de les naturaleses d'aquest plenari és doncs, donar la veu als ciutadans i ciutadanes, en aquest cas doncs, a les entitats, i poder escoltar les vostres propostes. I jo crec que la conclusió ha quedat clara, també de resposta al Miquel, per suposat no ens tanquem el debat. Jo crec que ha quedat clar que aquest equip de govern i aquest consistori, i a més, com bé deies tu, ens emplacem, el debat existeix, la participació continuarà. Aquí l'únic que hem fet és desestimar un instrument que es diu moratòria. Però el debat i la participació continua. I aquí i en aquesta ciutat mai s'ha aprovat res sense participació dels ciutadans i ciutadanes i de les entitats. Només perquè quedi clar. Moltes gràcies. Seguim en el següent punt del dia, senyor secretari. Punt quart, aprovació inicial del Codi de Conducta dels alts càrrecs de l'Ajuntament de Sant Boi. Té la paraula el senyor Juan Antonio Tamayo. Bona tarda a tothom. La llei 19/2014 del Parlament de Catalunya estableix que els ens locals han d'elaborar un codi de conducta aplicable
als òrgans de govern i als alts càrrecs de l'administració. La proposta de codi conducta que portem avui a aquest plenari vol ser un instrument d'autoregulació amb l'objectiu de reforçar la cultura ètica de les entitats locals. En última instància, pretén ser una font de legitimació addicional per reforçar la confiança dels ciutadans en les institucions. Aquest codi, a més d'incorporar valors d'ètica pública, proposa principis de bones pràctiques i de bon govern en la gestió. El document ha estat aprovat per les associacions municipalistes, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya, i des d'aquesta s'ha estès als principals municipis de Catalunya. Per aquest motiu els hi demanem el seu vot favorable. Alguna paraula al respecte? No? Doncs passaríem a l'aprovació. Vots a favor? S'aprovaria per unanimitat? Alguna explicació de vot? Passaríem al següent punt del dia, senyor secretari. Punt 5è. Aprovació del Pla Anual Normatiu per l'any 2019 de l'Ajuntament de Sant Boi. Té la paraula també el senyor Juan Antonio Tamayo. Bé, dins l'expedient d'aquest punt constava el document que elabora la secretaria en relació al Pla Anual Normatiu i del qual faré un breu resum. Aquest pla ho proposem aprovar per complir la llei 38 del 2015 de procediment administratiu comú en el qual s'inserta aquest pla anual normatiu de l'Ajuntament. Aquest document té per objecte informar el ple dels canvis de les ordenances i normatives previstes a l'any que ve, tant les que varien tots els anys com aquelles que es someten a revisió o s'elaboren de nou. Entre les principals de les que comentava en primer lloc serien les bases d'execució del pressupost, les bases de subvencions, les de selecció de personal, els plecs de clàusules particulars de contractació administrativa i de procediment de patrimoni immobiliari, les ordenances fiscals i de preus públics i les ordenances dels plans urbanístics. Aquestes són les que venen anualment a revisió. I també es proposen per l'any que ve les següents. En l'àmbit de territori, la modificació de l'ordenança reguladora de les activitats i la modificació de l'ordenança de circulació. En l'àmbit de ciutat sostenible, l'ordenança reguladora de la protecció de l'ús públic i de l'entorn natural. En governança, el nou reglament de participació ciutadana i la instrucció reguladora de la contractació pública responsable. En l'àmbit d'igualtat, la modificació de l'ordenança per a l'utilització d'instal·lacions esportives i en educació, la modificació de l'ordenança reguladora de l'ús social dels centres públics. Com abans deia, per aquest punt també els hi demanem el seu vot favorable. Alguna paraula? Doncs passaríem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprovaria amb l'abstenció del Partit Popular, de Ciutadans i de Gent de Sant Boi. Alguna explicació de vot? Passaríem al següent punt de l'ordre del dia, senyor secretari. Punt 6è. Aprovació inicial del pressupost municipal de l'Ajuntament de Sant Boi, de l'empresa municipal i de les empreses municipals Coresa, Claus i Igualsom, corresponents tots a l'exercici 2019, i de la modificació de la plantilla del personal i de la relació de llocs de treball. Té la paraula el senyor Juan Antonio Tamayo. Bien, después de haberles facilitado la información correspondiente y pasar el dictamen por la comisión informativa y los consejos de administración de las empresas municipales, como cada año por estas fechas, traemos al plenario la propuesta de presupuesto y plantilla, en este caso para el año 2019. El presupuesto municipal, como ustedes saben, es el documento de referencia en la acción del Gobierno municipal y el que establece sus prioridades. En los últimos años se está demostrando la importancia que tiene la aprobación de un presupuesto. En la estabilidad, en el terreno de la estabilidad social, por ejemplo, tener presupuesto garantiza el cumplimiento de los compromisos y aporta los recursos necesarios para la prestación de los servicios públicos. En el de la estabilidad económica, demostramos que somos una administración solvente que responde a sus compromisos económicos con los empleados y con los proveedores. Por ello, además, esta circunstancia nos permite obtener precios ajustados en la compra de bienes y servicios. Por poner un ejemplo de lo que supone aprobar unos presupuestos, si el Estado aprobase la Ley General de Presupuestos para el año 2019,
el cálculo que hemos estimado en cuanto a la aportación al municipio de San Boi se incrementaría en más de 1 millón de euros de aportación del Estado a San Boi. Y si la Generalitat aprobase lo suyo, seguramente el San Boi tendría la posibilidad de acceder a más programas sociales y a más subvenciones. De una manera muy resumida, porque los datos ya constan en su poder, les haré un resumen de lo más importante que recoge este presupuesto. En el capítulo de los ingresos municipales previstos aumentarán en un 2,7% respecto al 2018. Y este incremento se debe a varios factores. El primero, la provisión de 400.000 euros de ingresos patrimoniales por dividendos de las empresas municipales al ayuntamiento. En este caso, las empresas municipales este año, después de la crisis que han sufrido y que ha sufrido toda la sociedad española, este año las empresas municipales aportan al presupuesto municipal 400.000 euros de beneficios. Y el incremento de 600.000 euros en las transferencias del Estado, que provienen de la aprobación del presupuesto del año 2017, que se hizo, como ustedes recordarán, en julio del año 2018. Como en enero del 2018 todavía no sabíamos cuánto consignaría el Estado en la aportación a nuestro municipio, lo que incorporamos en el presupuesto era la cifra del 2017. En julio del 2018 ya tuvimos ese incremento de 600.000 euros que hemos podido consignar en el presupuesto este año, aunque no el millón que comentaba antes, porque el presupuesto del 2019 todavía no está aprobado. También en la mejora de los ingresos cabe contemplar la mejora en los padrones municipales a raíz de la revisión de oficio que hizo el Catastro en su momento, en el año 2017, el Catastro que depende del Ministerio de Hacienda, y el incremento de la actividad económica, que es lo que ha permitido llegar a este 2,7% de aumento de los ingresos. Estos ingresos no se deberán al incremento por la vía fiscal. No hemos incrementado los ingresos municipales por la vía de los impuestos, ya que, como ustedes saben, en el mes de octubre aprobamos unas ordenanzas fiscales que congelaban los baremos para el año 2019 y, por lo tanto, los ingresos fiscales en este concepto durante el 2019 no crecerán. Y otro hecho importante en los ingresos es otro que ustedes también conocen porque lo trajimos a debate en el pleno de octubre, si mal no recuerdo, y es en la amortización anticipada de la deuda financiera que se realizó en octubre. Era un importe de 4.700.000 euros que suponía la rebaja del 40% de los costes bancarios que tiene el ayuntamiento y libera créditos que pueden quedar disponibles durante el 2019 por si el Gobierno municipal decide recurrir a la financiación externa para financiar algún proyecto. De momento no se contempla, pero esa posibilidad está ahí y mejora por la disminución de la deuda municipal que tuvo lugar a partir del mes de octubre del año pasado. Y en el capítulo de gastos, igual que en el de ingresos, se incrementa en un 2,7% y los criterios que han dirigido la confección del presupuesto han sido los siguientes. Como ustedes saben, el crecimiento económico de los últimos años no se ha basado en criterios de redistribución social. Se han recuperado los beneficios empresariales, pero hemos salido de la crisis con una gran desigualdad, con mayor precariedad y con un descenso generalizado de los salarios. Esto nos obliga como ayuntamiento a mantener, incluso incrementar en algunos capítulos, el gasto social. Por ello, seguimos proponiendo para el 2019 mantener los presupuestos en políticas sociales, incrementar el apoyo a las personas más vulnerables, aumentando en 70.000 euros la aportación al Servicio de Atención a la Dependencia y a la Teleasistencia. Y, asimismo, incorporaremos una partida de 106.000 euros para poner en marcha la ya residencia para personas con diversidad funcional, que en este caso tenemos el compromiso de la Generalitat, que lo conveniría con nosotros en el año, a principios, al inicio del año 2019. Recordemos que el Ayuntamiento ha puesto a disposición de la Generalitat desde el año 2015, se acabó la obra de 2 viviendas,
para poder dedicarlas a hallar de personas que tienen problemas de diversidad funcional, de enfermedad o de disminución en discapacidades mentales. Y lo que esa propuesta que viene realizándose desde el año reiteradamente en cada ejercicio desde el año 2015, parece ser que este año podrá ser una realidad muy necesaria para nuestra población y para el conjunto de la comarca. Mantendremos también los recursos, 500.000 euros, de los presupuestos participativos para que los ciudadanos prioricen. Bueno, de hecho, ya se han priorizado las actuaciones en el espacio público y en los equipamientos. Creo que al final se han decidido 28 actuaciones. Y para dotar, hemos dotado el presupuesto de una nueva partida de 50.000 euros que tiene que ver con proyectos sociales que se han incorporado al proyecto al debate de los presupuestos participativos. Así las entidades, sobre todo, podrán proponer proyectos sociales o han propuesto proyectos sociales para que sean priorizados por los ciudadanos. Mantendremos las ayudas a la cultura, a la práctica deportiva, a los proyectos sociales y de cooperación que realizan las asociaciones y las entidades de nuestra ciudad y que realmente dotan nuestra ciudad de una riqueza y de una vitalidad como no hay muchas otras en el entorno en el que nos movemos. Aportará el presupuesto más recursos para el cuidado de las zonas verdes y la prevención de incendios, aproximadamente 150.000 euros más. Y cumpliremos el compromiso de recuperación del nivel salarial de los empleados públicos aplicando el incremento acordado entre el Gobierno y los agentes sociales. En lo que se refiere a inversiones, la cifra consolidada de inversión que se realizará el Ayuntamiento durante el 2019 es de 4.800.000 euros aproximadamente, con un incremento de un 18% en relación al presupuesto consolidado de este año en curso. Los objetivos que nos proponemos son, en primer lugar, acabar los proyectos de inversión que están en curso, derivados de otros proyectos presupuestarios o del superávit, y entre los más destacados, la ampliación de la piscina de verano del Parque de la Montañeta. Seguiremos invirtiendo en infraestructura energética del municipio para hacerlo más sostenible y eficiente. Seguiremos el proyecto de cambio en el alumbrado público y en la xarxa de calor para optimizar la energía en nuestro municipio. Y, asimismo, mejorará el espacio fluvial con un proyecto valorado en 150.000 euros. Continuaremos invirtiendo en la mejora de los equipamientos públicos en los colegios, centros cívicos y los polideportivos con una dotación de 800.000 euros y se dedicarán 600.000 euros a la mejora del espacio público y a los parques infantiles. Además, se realizarán las inversiones derivadas del programa europeo DUSI, del que antes hemos oído hablar en puntos anteriores, que, como recordarán, Samboy, en competencia con otros muchos municipios, consiguió que la Unión Europea reconociese nuestro proyecto de ciudad y lo dotase con una aportación de 8 millones a la que se unirán 8 millones más por parte del Ayuntamiento. En total, 16 millones para la inversión en los próximos 4 años en nuestro municipio. En estos proyectos del DUSI están contemplados los espacios interbloques de Ciudad Cooperativa, se pondrá en funcionamiento el nuevo casal de la Gent Gran Ciudad Cooperativa, se acabarán las fachadas del Palau de Marianao y se pondrán en marcha también proyectos de administración electrónica en el Ayuntamiento para dar servicio a los ciudadanos online, desde casa, desde su casa. El expediente que los proponemos aprobar incorpora las bases de ejecución, o sea, en todo el expediente, además, como cada año y como es preceptivo por ley, se incorporan las bases de ejecución del presupuesto, que son los criterios internos de gestión de las partidas presupuestarias, criterios internos a los que hay que añadir también la normativa de rango superior, leyes superiores a las municipales.
Los cambios que hemos incorporado en las bases de ejecución son la adaptación a la nueva normativa de contratación del sector público, los cambios derivados de la nueva aplicación de la aplicativo contable en el Ayuntamiento, que nos permiten planificar mejor el gasto por departamentos. Se describen con más detalles los mecanismos de control interno del gasto y se elimina el pago con cheques gasolina y se transforma en pago con tarjetas de crédito, que es un medio de pago más actual, ¿no? En la comisión informativa también se facilitó un documento con las modificaciones de la plantilla que han propuesto las diferentes áreas del Ayuntamiento y que hoy también es objeto de su aprobación. Como conclusión, para no extenderme más, diré que son unos proyectos que demuestran transparencia, solvencia económica y que disminuyen notablemente la deuda y la carga financiera del Ayuntamiento, que son unos presupuestos que contribuyen a la estabilidad social y económica de la ciudad y que son los últimos de esta legislatura y que nos permiten seguir cumpliendo los principales compromisos de este equipo de gobierno. Para ellos, yo también les pediría su voto favorable. Gracias. ¿Alguna palabra al respecto? No, señora Olga Puertas. Gracias, alcaldesa. No podía dejar de hacer mis comentarios porque todos saben que cuando hay una cosa de números me los leo de arriba abajo. Entonces, simplemente una serie de comentarios. Empiezo por las bases de ejecución, que las reclamé, me las leí con detalle, y solo quiero hacer dos comentarios de formato. Uno es en el artículo 59 de las bases de ejecución, que entre las modificaciones suprimieron la función de control de eficacia. Esto me hizo mucha gracia porque dije, bueno, ¿y por qué suprimen la pobre eficacia? Es decir, sería por acortar, porque la dieran por hecho. En fin, esto es un comentario un poco jocoso de decir por qué suprimen algo que también es evidente. Pero lo que ya es más importante es que en la relación de aplicaciones presupuestarias ampliables, el año anterior, al lado de cada partida, ponían la cantidad inicial presupuestaria, y este año no. Esta cantidad inicial presupuestaria es una gran ayuda para la oposición, porque cuando hay una modificación de crédito que sea aplicable a estas partidas ampliables, si tienes que buscar la partida en el presupuesto y no tienes mucha práctica, yo por los años sí, en encontrarla, pues puede resultar bastante latoso, es decir, lento y bueno, que toma mucho tiempo. Y total, el año pasado la incluyeron, este año pues no. Es una reclamación para el presupuesto, las bases de ejecución del año que viene. Al lado de las aplicaciones presupuestarias ampliables, la cantidad que aparece en el presupuesto y que se puede modificar o no durante el año. Bien, respecto al presupuesto, otra cosa que vi primero es que faltaba el presupuesto consolidado. La hoja del presupuesto consolidado, al menos en el ejemplar que a mí se me entregó, no aparece. El presupuesto consolidado se refiere al presupuesto del Ayuntamiento y las empresas municipales. El año pasado también estaba. Es una hoja muy útil, porque evidentemente yo puedo hacerme un presupuesto consolidado, pero también hay que considerar mi profesión. Otros esto no tienen la misma facilidad y considero que el Ayuntamiento lo tiene que facilitar. Y otra cuestión que también me ha chocado en este nuevo presupuesto municipal del año 2019 es que se hizo una consolidación, en cambio, de toda una serie de partidas que para su consulta esta consolidación, y pongámosla entre cometas, hace muy difícil su comparación y su clasificación respecto al año anterior. Es decir, me estoy refiriendo en los ingresos, evidentemente los impuestos tienen que ir separados, no hay quien sume directos e indirectos, ya sería demasiado, pero en tasas y otros ingresos se han reunido las tasas, los precios públicos, las multas, la reintegración de ayuda económica de servicios de ejercicios cerrados, las sanciones de la legalidad, los ingresos de los patrocinadores de la feria. Es decir, es una partida que suma
un total de 9.960.000, cuya estudio, digamos, detallado, queda totalmente, digamos, borroso en los presupuestos de este año, cosa que no aparecía en los del año anterior, estaban todos separaditos. Después ocurre lo mismo con las transferencias corrientes. En las transferencias corrientes aparecen juntas la Generalitat, la Diputación, las empresas, aportación de las empresas al Festival Altaveu, aportación de las empresas a la Fira de la Purísima, aportación de los convenios locales de los mercados, o sea, todo esto junto en una partida que suma 22.982.000. ¿Esto qué hace? Que la comparación que hagas con el año anterior, que es el estudio que se tiene que hacer de un presupuesto, compararlo con el año anterior y ver las variaciones que habrá, pues bueno, resulta realmente complicado. Bien, respecto a los gastos, vamos, los ingresos ya he visto que es lo que dijo el señor Tamayo, hay un incremento del 2%, efectivamente la parte impositiva no sube, e incluso baja ligeramente, bueno, sube ligeramente en la cesión de IRPF, etcétera, pero bueno, queda todo igual. En el respecto a los gastos, debo decir que no hay excesivas variaciones. Es decir, las partidas sociales aumentan en algún caso ligeramente, pero se mantienen iguales. El Ayuntamiento de Samboy tiene que tener en cuenta, y lo ha dicho el señor Tamayo, que tiene muchas necesidades sociales y estas no han disminuido. Hacienda ha dado una cifra de que somos una ciudad con una renta media, de acuerdo que hay que tomar las rentas medias como se tienen que tomar, pero tenemos una renta media inferior a Cornellá y tenemos una población similar o igual. Nosotros tenemos que tener en cuenta esto a la hora de elaboración de un presupuesto. Es indudable que se mantienen las partidas sociales, pero no aumentan como tendrían que aumentar. Se hacen una serie de inversiones en espacio público, que es necesario, pero quizá habría que pensar también en otras cuestiones sociales que son mucho más importantes. Son reclamaciones que hacen los ciudadanos. Y qué tenemos que hacer. Una partida en el mantenimiento de las zonas verdes y el arbolado dice que los árboles y plantas, que hay un mantenimiento de 57.000 euros, considerando cómo están los árboles de Samboy, no sé si es una partida muy pequeña, porque va a haber que hacer una poda, porque en algunos casos ya resulta peligroso, al menos la zona que yo vivo y los miro. Es una cosa que controlo porque los tengo allí delante. Bien, la cuestión de, digamos, de todas las cuestiones de económicas, por ejemplo, las ayudas económicas a familias, la emergencia social, se mantienen. Yo hubiera pedido disminuir en otras partidas que podrían parecerse necesarias de ocio y de cultura, pero en este momento yo creo que es más importante la parte social. Bien. No quiero extenderme más, solamente hay una partida que está incluida, al principio, como un ingreso, después como una aportación a la financiación de inversiones reales, que es el cobro de 66.000 euros de la Unión de la Fundación del Béisbol. No sé si eso, vamos a ver, fue una alegría cobrar esa cantidad, porque, vamos a ver, está como un ingreso y realmente no es un ingreso propiamente dicho porque es una menos deuda. Pero bueno, efectivamente son dineros que han entrado en el ayuntamiento. Activos financieros, reintegro de la deuda de la Fundación Unión Esportiva Samboyana, 66.000 euros. Yo le tengo puesto al lado Eureka. En fin, gracias. Muy bien, ¿alguna palabra más? Nos pasaríamos a la votación. ¿Votos a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprovaria amb l'abstenció de PDeCAT i Gent de Sant Boi i amb els vots en contra del Partit Popular, d'Esquerra Republicana i Ciutadans. Alguna explicació de vot? Senyor Jorge Romero. Sí, bé, tinc que dir per començar que jo, a diferència de l'Olga, no tinc, diguem-ne,
aquest gust, diguem-ne, pels números, no? M'ha agradat el llenguatge, però el matemàtic precisament no. I el comptable encara menys, però bueno. El que volia dir és que, bueno, per una banda, nosaltres no ens hem abstingut perquè no hem pogut, malgrat que tenien en paper els pressupostos, no hem pogut valorar-los suficientment perquè no el tenien en suport digital. Ja està solventat el tema pel company Tamayo, que em va dir que ja me l'havia donat prèviament en un pendrive, però la veritat no sé si està en un sobre o el que sigui, però no el vaig veure. O sigui que ja els valorarem. I per altra banda, tampoc em preocupa en excés aquesta valoració, perquè els pressupostos fins ara el que han sigut sempre han sigut això, pressupostos. És a dir, l'explicació del company Tamayo és d'agrair perquè ha estat bastant exhaustiva, diguem-ne, no? O si més, com resum, no, déu-li-do. Però clar, com tot sé per experiència que vindran moltes modificacions pressupostàries, o sigui, aleshores pues ja veurem en què, diguem, al final van acabar els diners i per tant, diguem-ne, ja en aquells moments ja es pronunciaran una miqueta més, amb més claredat i amb més informació per a la nostra banda. Gràcies. Gràcies, Jorge. Té la paraula el senyor Miquel Salí. Sí, molt breument, alcaldessa. De fet, podríem no fer explicació de vot, però entenem que els pressupostos doncs, val la pena que puguem explicar per què els votem en contra. I la raó és molt senzilla. És un vot de coherència amb els vots que hem anat fent durant tot el mandat, perquè aquest és un pressupost que veu d'un pla de govern, no? Que posa sobre números i sobre això és un pla de govern que nosaltres vam rebutjar. Per tant, no ens semblaria coherent votar un vot diferent del vot contrari a uns pressupostos que són continuistes i que segueixen desenvolupant un pla de govern que nosaltres vam rebutjar, malgrat fer-hi moltíssimes aportacions. Gràcies. Alguna explicació de vot més? El senyor Juan Antonio Tamayo. Sí, per la meva part, agrair el to del debat, que jo crec que és suficientment tranquil com perquè es puguin parlar totes les coses. Comentar-li a la Olga que segurament ha hagut un malentès en la documentació, perquè sí que el projecte de pressupost incorpora el pressupost consolidat. El que passa que ella no va venir el dia que van entregar, no va poder, per el dia que van entregar l'avantprojecte, i poder el que li van donar era l'avantprojecte anterior i no el consolidat, que es va fer després de les consells d'administració de les empreses municipals, i que no hi ha cap problema, jo li passaré, i en el que segurament hi haurà les dades que demana del desglòs d'algunes partides que segons ella estan incorporats i juntats. Jo diria que, per lo que jo he vist, aquest desglòs està fet, però si hi ha algun dubte ho podem parlar. I només una qüestió de contingut, i és que ella plantejava el tema de les polítiques socials en la línia del que jo deia, però deia d'incrementar la partida d'ajuts a famílies. Juntant el plantejament teu i el de Jorge Romero, malgrat que ideològicament tingueu diferències, però la partida d'ajudes a famílies normalment parteix d'una xifra estimativa i es corregeix mitjançant, com deia Jorge Romero, les modificacions de pressupostos per ajustar-la a les necessitats que anem tenint normalment a final d'any. Aquesta partida cobreix habitualment fins al mes de setembre, octubre, i en funció de les necessitats de la ciutat, de la ciutadania en aquest cas, i de les famílies, és de les partides que es sol modificar a finals d'any. El que passa que fins a aquell moment no sabem exactament quin serà el nivell de despesa d'aquesta partida, però és de les que habitualment acaba incrementant-se pues en 100.000, 200.000 euros més dels que ja contempla. Mai s'acaba amb diners aquesta partida, per desgràcia per tots. Molt bé, doncs si us sembla passaríem al següent punt de l'hora del dia, senyor secretari. Punt 7è, aprovació de la moció per la suspensió de la venda d'armes espanyoles a la coalició saudita que intervé al conflicte del Iemen. Gràcies. Per aquest tema té primer hi ha una paraula demanada.
en nom d'Amnistia Internacional de Catalunya, concretament el senyor Manuel José Pérez, que està aquí, gràcies. Ai, pues mira, perdó, Alfonso López. Sí. Doncs passo la paraula endavant. En primer lloc, agrair a la senyora alcaldessa i als regidors i regidores de l'Ajuntament que em permetin presentar aquesta moció. També agrair que s'hagi presentat aquesta moció i d'alguna forma m'ha vingut molt bé que al principi de la sessió s'hagi recordat que estem celebrant enguany el 70è aniversari de la Declaració de Drets Humans, que va ser, tal com s'ha dit al principi, aprovada un 10 de desembre de l'any 1948 i que des d'aquest moment fins ara s'han anat aprovant moltíssims tractats de drets. Aquest dret no sempre tothom els ha respectat, però sempre hi ha hagut una gran quantitat d'entitats, una gran quantitat de persones que afortunadament han anat donant una empenta perquè tot això vagi anat funcionant. Entre aquestes qüestions que s'han anat aprovant amb el temps, avui també, avui no, en aquestes dates tenim un altre aniversari, és el quart aniversari de la ratificació a nivell internacional del Tractat Internacional pel Comerç d'Armes, que va ser ratificat el 24 de desembre de l'any 2014. És un tractat que va costar també moltíssim temps, és un tractat que a més en el mes d'abril de l'any 2014 va ser ratificat per tots els grups que estaven en aquest moment en les Cortes, en el Palau de les Cortes, tots els grups que en aquest moment van signar per unanimitat. Va ser el govern espanyol, els diferents governs espanyols al llarg del temps van estar dels principals impulsors d'aquest tractat i això s'ha de reconèixer. Van haver unes paraules en aquest cas del ministre d'Assumptes Exteriors, García Margallo, que va explicar com gràcies a la ratificació d'aquest tractat es mostrava a Espanya el seu compromís amb la comunitat internacional per establir un marc normatiu jurídicament vinculant que regulés el comerç d'armes i això de tenir un marc normatiu que regulés el comerç d'armes era molt important perquè hi havia una regla que era la que diríem que era la regla d'or d'aquest tractat. Aquest tractat tenia una norma bàsica que era la més important, que era que deia que el comerç d'armes tenia un regulador per no realitzar-se, és que no podien vendre armes o no podien donar-se armes a països mentre hi hagués una informació de fonts fiables o mentre es mantingui un risc substancial que aquestes es poguessin utilitzar per cometre o facilitar la comissió de violacions greus del dret internacional de drets humans o del dret internacional humanitari. Era un arreglador que va ser ratificada pel govern espanyol i que ha estat, per tots els partits polítics de l'estat espanyol en el seu moment, en l'any 2014, i que ara d'alguna forma continua viu i continua vigent i continua sent defensat per moltíssima gent. I creiem que és molt important recordar-lo perquè en aquest cas hem de donar un salt i pensar, és en aquest moment, i això queda recollit en la moció, és en aquest moment Aràbia Saudita un país en el que hi hagi informació de fonts fiables o es manté un risc substancial de que aquestes puguin utilitzar per cometre o facilitar comissió de violacions greus del dret internacional de drets humans o del dret internacional humanitari? Crec que no diré res de nou si dic que tots sabem, les informacions així estan, les informes d'entitats independents de tot el món així ho afirmen diàriament, que s'estan cometent greus violacions de drets humans en el Iemen. En aquest moment tota la coalició que lidera Aràbia Saudí amb altres països estan cometent violacions directes de drets humans. Hi ha bombes que s'estan adreçant directament contra autobusos escolars, bombes dirigides que per part d'aquesta coalició que estan matant nens i estan matant nenes en aquests autobusos, però no només això, hi ha una muntonada de víctimes civils que estan en contra completament del dret internacional humanitari. Sabem que Aràbia Saudí en el seu moment, quan la famosa Primavera Àrab va enviar tancs a Bahrein per tractar d'acallar el que eren les manifestacions de la població a Bahrein. Fa poc, el 2 d'octubre, sabem nosaltres que Jamal Khashoggi va entrar en el consulat, en l'ambaixada d'Aràbia Saudita a Turquia i que no va sortir viu. Tots els informes que té per part d'Amnistia Internacional i que han sortit per part d'informacions independents, el que parlen és que va ser una mort planificada, que un equip va sortir des d'Aràbia Saudita, va desplaçar-se a Turquia especialment per acabar amb la vida de Jamal Khashoggi. Amnistia Internacional
aquest informe no saben la seva veritat, el que sí que ha demanat i que continua demanant és una informació independent per aconseguir veritat, justícia i reparació, és a dir, per aconseguir que d'alguna forma es pugui establir el que és la veritat d'aquest amor. Però els informes que en aquest moment, tenim en aquest moment indiquen com el govern d'Aràbia Saudí possiblement ha estat còmplice en aquest assassinat en una seu diplomàtica d'aquest país a l'estranger. I això ha llançat un informe, això ha llançat un missatge molt clar tant als defensors i defensores de drets humans d'Aràbia Saudí com a la gent que treballa en temes d'Aràbia Saudí en tot el món. És a dir, és el sentiment complet d'impunitat per part de l'Estat d'Aràbia Saudí i el compliment de que no passa res amb les seves decisions en cap dels camps. No importa el que ells hagan perquè tothom els continuarà donant suport. En aquest moment nosaltres podem veure com, malgrat que s'ha fet un cert boicot en alguns moments alguns líders d'aquest govern, en realitat tots sabem que això passarà ràpid, la gent se n'oblidarà de Jamal Khashoggi i això quedarà a l'Estat. Llavors el que és molt important és recordar com fa 70 anys Eleanor Roosevelt, en el moment d'aprovar aquesta declaració internacional dels drets humans, va dir que era molt important recordar que els drets humans no tenien sentit si cadascú no es tractava d'aplicar-los en el seu àmbit més concret i més directe d'intervenció. És a dir, que estaven molt bé les grans paraules, el dir Estats Units no ha de fer això, el govern espanyol no ha de fer això, el govern de Xina no ha de fer això, però que tots tenim una responsabilitat individual de tractar, de portar els drets humans en la mesura de les nostres possibilitats i en les mesures de la nostra responsabilitat. I jo crec que és important recordar en aquest context les morts per venda d'armes de guerra per part del govern espanyol s'estan cometent. No tenim cap control sobre el que vagi a fer, malgrat que digui que sí, sobre el que vagi a fer el govern d'Aràbia Saudita. Estem veient com les massacres al Iemen continuen i crec que és una bona decisió en aquest cas el poder aprovar aquesta moció per part del consistori de Sant Boi de Llobregat, perquè creiem que en la mesura de les nostres possibilitats hauríem d'actuar una mica en defensa d'aquests drets humans, d'aquesta carta internacional que es va aprovar fa 70 anys i en favor també d'aquest altre tractat internacional d'armes que tant va costar aconseguir, signat, ratificat per 80 països del món fa en aquest moment 4 anys. Moltes gràcies. Gràcies, Alfonso. Gràcies per les teves paraules, en nom també d'Amnistia Internacional. Ara li passarem la paraula a la senyora Alba Martínez, que presentarà la moció. Moltes gràcies, alcaldessa. Gràcies, Alfonso, per la teva assistència avui a aquest plenari representant una de les entitats, Amnistia Internacional, que formen part d'aquesta campanya d'Armes Sota Control. Les altres entitats són Fundipau, Greenpeace i Oxfam Intermón, entitats totes elles que el passat mes d'abril van iniciar aquesta reiniciar, podríem dir, perquè totes elles van estar implicades ja i en bona part van ser artífecs d'aquests acords i aquests tractats internacionals i ratificats nacionalment per molts estats membres de Nacions Unides. Però sí que ha calgut, no? A l'abril d'aquest any ha calgut tornar a reactivar aquesta campanya i estan demanant aquests compromisos més des de la proximitat a municipis com el nostre, a municipis que porten molts anys defensant els drets humans i la pau i que per tant doncs, tenen alguna cosa també a dir respecte a aquest tipus de decisions. El grup municipal d'iniciatives que reunida més fa seves aquestes reivindicacions, des que vam rebre la moció, les reivindicacions que fan aquestes entitats que he esmentat i demanem, per tant, el cessament de venda d'armes per part de l'Estat espanyol a països com Aràbia Saudita, armes que, com ha explicat ja l'Alfonso, molt probablement estan sent utilitzades contra la població civil de països, en aquest cas el que tenim més segur i el que podem veure els efectes més dolorosos és el Iemen. I d'aquesta manera també encoratgem que Espanya s'assumi a països com Alemanya, com Noruega o com Bèlgica i deixin d'exportar armes a la coalició saudita, no només perquè sabem que estan alimentant un conflicte bèl·lic, estan alimentant la pobresa i els abusos contra els drets humans, sinó també, com ha explicat molt bé l'Alfonso, perquè sabem que aquesta venda, aquest negoci, és un negoci il·legal segons la legislació espanyola i la legislació internacional i
basant-nos en el que ell ja ha explicat molt bé, i no repetiré, en el que posa específicament el Tractat sobre Comerç d'Armes, com ell també ha explicat, ratificat per Espanya l'any 2014. A més, el passat mes, per si necessitem més arguments, el passat mes d'octubre, el Parlament Europeu, precisament en aquesta resolució en la que condemnava l'assassinat del periodista que l'Alfonso us explicava, el Jamal Khashoggi, en aquesta mateixa resolució també es va demanar l'embargament d'armes a Aràbia Saudí, i va ser una resolució àmpliament aprovada pel conjunt de forces que formen de tot tipus de color polític que forma part del Parlament Europeu. Per acabar, i com explica el Jordi Armadans, director de Fundipau, fa 30 anys era impensable, però ara tenim una llei espanyola que regula el comerç d'armes, un tractat d'àmbit mundial, i tot això perquè més gent, més entitats, més periodistes, més polítics veuen amb preocupació el comerç d'armes. Només, quan creix la consciència de la gent sobre un problema, aquest problema esdevé visible per a qui pren decisions. Nosaltres no deixarem caure aquesta consciència i seguirem fent visible aquest negoci del dolor, aquest negoci de la mort, que és el negoci de les armes. Moltes gràcies. Alguna paraula al respecte, senyor Jorge Romero? Bé, sí, primer dir que, bueno, com ha esmentat el company d'Amnistia Internacional, Alfonso, doncs, nosaltres també tota la màxima solidaritat del món en els defensors dels drets humans en Aràbia Saudí, que ja fa falta ser de valent per ser un defensor dels drets humans en un país en un règim d'aquest tipus. Per altra banda, el tema de la venda d'armes. Bé, una possibilitat és que la marca Espanya s'impliqui que les armes d'origen espanyol tenen algun xip especial i aleshores s'inactiven quan es dirigeixen a civils yemenís. Si no, no sé, m'acorreix una altra manera de control, i bueno, com la tecnologia evoluciona molt, molt i molt, i aquesta marca també sembla ser que és com de qualitat, potser és això, però ho dubtem bastant. Diguem que no hem entès mai la consideració de l'Aràbia Saudí en particular i de les monarquies del Golf Pèrsic en general com a règims moderats i o conservadors, amb dues coses en el sentit occidental dels conceptes. Com es pot entendre com moderat un règim on impera la teocràcia wahhabí, que és una de les formes més fonamentalistes possibles de l'islam, diguem-ne? Com es pot entendre o considerar que una monarquia feudal absoluta és una forma de govern respectable? O sigui, tampoc ho entenem. Ja tan sols per aquest motiu s'hauria de tenir molta cura i molts dubtes per fer negocis en aquest país, però de qualsevol tipus, incloent les comissions i els comissionistes als serveis d'aquests interessos, per alta que sembli la seva posició i per irresponsable que sigui la persona o persones lligades a ells. Tant es val si es tracta del gran maestre de l'Ordre de Malta com del duc d'Atenes i Neopàtria. La seva catadura ètica i moral serà nefasta en tot cas. Encara més, per vendre armes al mateix i encara més quan es troba immers en un conflicte molt poc clar en un dels seus veïns, conflicte que a més, que com diuen els observadors internacionals, és ple de violacions flagrants dels drets humans i de més que possibles crims de guerra. Nosaltres som partidaris de la resolució pacífica de conflictes. Personalment, aquest regidor també ho és. Ara bé, tinc que dir que tampoc sóc pacifista sempre. Entenc perfectament que en determinades situacions, per poc desitjable i lamentable que sigui, hi ha circumstàncies que obliguen a la violència. I posaré un parell d'exemples històrics que són bastant clars i que inclús coincideixen una mica en la primera moció que s'ha presentat aquí, que era l'antifeixista, com són la Segona Guerra Mundial i la Guerra Civil Espanyola. En cap d'aquests dos conflictes es podia fer una altra cosa que combatre amb les armes en la mà el feixisme.
però davant de conflictes com el que tractem, pensem que el bloqueig armamentístic, és a dir, la prohibició de venda d'armes als contendents, és la postura que s'ha d'adoptar. És clar, hauria una altra per equilibrar, entre cometes, les forces, que seria la venda d'armes als dos bàndols. Segur que això alegraria bastants els comissionistes irresponsables, però realment no ens sembla ni el més adient, ni el més ètic, ni el més adequat. Més aviat creiem que la millor postura davant d'aquest conflicte és la recomanada per Amnistia Internacional o Greenpeace, entre d'altres organitzacions, és a dir, prohibir la venda d'armes en aquest conflicte. Per això votarem a favor de la moció. Gràcies. Alguna paraula més? No? Senyor José Ángel Carcelén. Molt bé. Doncs, gràcies. Reitero l'agraïment dels meus companys per la teva participació en el ple municipal de l'Ajuntament de Sant Boi. Bé, dir que el tema que aborda aquesta moció és d'una alta complexitat política i m'agradaria destacar dos factors que mostren aquesta complexitat. Un és en clau de política internacional i un altre en clau de política nacional. A nivell de política exterior, sincerament, reduir el conflicte del Iemen estrictament a la compravenda d'armament, quan és un conflicte molt complex geopolíticament i amb una gran diversitat de forces implicades directa o indirectament, des de faccions nacionals enfrontades fins a actors internacionals, pensem que no és la millor manera. Nosaltres compartim, com fa el govern d'Espanya i com fan tots els nostres socis europeus, la urgent necessitat d'acabar amb aquesta guerra i, per tant, des de la Unió Europea, cal fer tot el possible per afavorir i construir la pau. I en aquest sentit, considerem que l'única solució viable per al poble iemenita és una solució política negociada a través de converses de pau. I en aquesta línia continuarem treballant perquè l'enviat especial de la Unió Europea, Martin Griffiths, aconsegueixi el diàleg. Espanya disposa, i ho sabem, d'un marc legal i de bones pràctiques pel que fa al sector de la compravenda de material d'armament. De fet, la llei 53/2007 no va ser rebutjada per cap dels partits que donen suport al govern en aquest moment sobre el control de comerç exterior en matèria de defensa i de doble ús en consonància amb els més exigents estàndards internacionals. L'altra dimensió més nacional, que es parla aquí, però i començo a introduir el segon factor, és dels contractes en vigor. Contractes en vigor signats pel govern del PP que compleixen amb la normativa aplicable al nostre país i que no contradiuen aquesta resolució del Consell de Seguretat de Nacions Unides de l'any 2015. Per tant, malgrat que en un primer moment l'actual govern d'Espanya va tenir la voluntat de trencar aquest contracte, com va anunciar la ministra de Defensa, Margarita Robles, jo sé que és la que va donar visibilitat a aquest conflicte i la seva primera voluntat va ser trencar aquest contracte, malauradament ni a nivell jurídic ni diplomàtic era possible. I ens hem vist en l'obligació de donar resposta, seguretat jurídica i certesa sobre el compliment de les obligacions internacionals d'Espanya, independentment que ens agradin més o menys. No menys important, i no puc deixar de recordar, els astilleros de la Bahia de Cádiz, els treballadors de la ciutat amb un índex d'atur més elevat de l'Estat espanyol que veuen perillar els seus llocs de treball. Amb ells i elles hem de treballar el futur de la Bahia. No sabem bé, ells no estan d'acord amb el trencament del contracte, com tampoc no està el seu alcalde, José María González Quichi, del mateix color polític els que avui presenten aquesta moció, el qual va demanar que no es caigués en la demagògia quan hi havia centenars de contractes que donen de menjar a famílies gaditanes en joc. De fet, el propi Pablo Iglesias va afirmar que entenia que Quichi ponga por delante los contratos de sus trabajadores. Per finalitzar, vull recordar quin és el nostre posicionament davant els conflictes. Diàleg, negociació i pacte. Nosaltres ens hem declarat pacifistes en els darrers congressos celebrats tant en clau nacional com estatal. I no tinguin cap dubte que farem tot el que estigui en les nostres mans per acabar amb aquest i la resta de conflictes bèl·lics i que proposarem a la Unió Europea la revisió de les relacions comercials vinculades a les ventes d'armament amb els nostres socis europeus
i també tenint en compte els socis de la Unió Europea al món, per tal d'aconseguir pal·liar les possibles carències del model actual. Però, sincerament, l'objectiu del debat sobre aquesta revisió pensem que en aquests moments no és el més adequat possible. L'objectiu d'aquesta revisió de la protecció de drets i les llibertats fonamentals sense els quals no pot existir la pau, no pot existir la seguretat ni el desenvolupament humà, i per aconseguir-ho cal fer-ho de forma conjunta i coordinada allà on toca, que és de la mà dels nostres socis de la Unió Europea. Dic per acabar que volíem recalcar que és un contracte signat en un moment determinat, que quan arriba la ministra de Defensa vol plantejar el trencament d'aquest contracte, que és quan es comencen a veure les complicacions jurídiques de trencar en relacions amb conseqüències jurídiques aquesta situació, i que en aquell moment també és cert que hi ha una comarca directament afectada que planteja les seves necessitats. Això són a vegades els dilemes que suposa governar. Entenem la reflexió de que tothom té la seva responsabilitat i tothom pot actuar des del seu petit àmbit, i amb això estem d'acord. Però a vegades qui té la responsabilitat de governar, i ho hem vist amb els municipis a l'entorn de la Bahia de Càdiz, i ho hem vist amb el govern d'Espanya, potser aquestes decisions, que són complicades i són complexes, s'haurien d'abordar o canalitzar d'una forma més dialogada i no utilitzar-ho en moments que podem entendre que no són els més òptims. Per aquesta raó, i després de moltes consideracions en el grup municipal socialista, el que farem serà que ens abstindrem perquè la proposta pugui sortir. Gràcies. Molt bé. Alguna paraula més, senyora Alba Martínez? No volia entrar en el debat polític, i no, la meva idea no era fer d'aquesta moció o sigui, que hi hagués un segon torn fins i tot d'intervencions. Entenem del tot, i jo crec que segurament les entitats que formulen la proposta, quines són les complicacions jurídiques, socials i electorals que hi ha darrere d'una decisió com aquesta. Jo, per tant, el que sí que espero és que el govern espanyol, en el mateix moment en el que va signar amb Navantia la continuació d'aquest contracte, estigui treballant en paral·lel a una sortida de totes aquestes persones de les quals va rebre pressió, igual que les va rebre també l'alcalde de Càdiz, perquè això no torni a passar quan sigui el moment de tornar a renovar el contracte, que jo crec que això és el que feia falta, i espero i desitjo que de veritat s'estigui treballant perquè això sigui possible, i perquè precisament aquestes persones que sabem que depenen d'aquests llocs de treball, doncs realment tinguin una alternativa quan això es torni a posar damunt la taula. Dic que el conflicte és molt més complex, jo crec que ningú millor que aquestes entitats que ho viuen de prop doncs ho poden saber, això, i dir que el conflicte s'ha de resoldre per la via pacífica, jo crec que és una obvietat, i de fet aquestes entitats, aquestes ONGs, algunes d'elles tenen vetat i tenen prohibit l'entrada en aquest país, i possiblement algunes d'aquestes corbetes que Navantia està construint no només estiguin servint per prolongar el conflicte, sinó que també per mantenir el bloqueig naval i aeri imposat al Iemen per la coalició saudita, i sabem que aquest bloqueig el que està limitant greument, com deia l'Alfonso, és el dret humanitari, el dret al flux d'aliments, de combustible, de medicaments, la qual cosa ja és que viola el dret internacional humanitari i empitjora la catàstrofe humana que pateix aquest país, que pateix el Iemen. I si parlem d'Europa, precisament abans he parlat i no ho he mencionat, però ho menciono ara, no volia entrar en detalls, però si parlem d'Europa i parlem, torno a parlar de la resolució que condemnava, doncs ja ho he dit abans, tant l'assassinat del periodista Jamal Khashoggi com que demanava l'embargament d'armes a Aràbia Saudí, la votació va ser 325 vots a favor, un en contra i 19 abstencions, que precisament van ser dels membres del Parlament Europeu, del Partit Socialista, del PP i
i de Ciutadans espanyols. Diguem-ne, per als tres partits espanyols, els únics que es van desmarcar d'aquesta gran majoria de votació en el Parlament Europeu, que abans ho he deixat en general, ara especifico, ja que parlem d'Europa, doncs parlem de que els diferents membres del Parlament van tenir la possibilitat de posicionar-se i aquest va ser el resultat en el nostre cas. Molt bé, doncs si us sembla, si no hi ha més paraules, passaríem a la votació. Vots a favor, abstencions, vots en contra, no, ens aprovaríem l'abstenció del Partit Socialista i del Partit Popular i de Ciutadans. Molt bé, alguna explicació de vot? No? Doncs després d'aquesta part, de finalitzar aquesta part, hi ha una paraula demanada, concretament de... concretament del senyor Juan Mañas Palau, que suposo que està aquí, sí, molt bé, i que el tema sobre el que vol parlar és la previsió de l'increment de població Sant Boi. Quan vulguis. Hola. Aviam, l'interès nostre per saber la població que pot tindre Sant Boi ve relacionat una mica amb el tema... Ho sentim perfectament, pots sí? continuar. Ah, perdó. Sí. Ve relacionat una mica amb tota la intervenció abans de la Federació de Veïns. El que passa és que nosaltres voldríem deixar clar una cosa. El dia 26 de juny d'aquest any es va fer l'últim Consell de Medi Ambient i Sostenibilitat. Davant a l'ordre del dia dels temes tractats i la informació facilitada no ens va aclarar els nostres dubtes. En realitat aquests dubtes ja els ha dit el senyor Puigdengolas que s'aparten totalment del plantejament que té el Consell de Medi Ambient. Tota vegada per això amb el ple del 19/7/2018 vam presentar una moció per ampliar el Consell de Medi Ambient i fer-lo també i territori. Llavors, a partir d'aquest tema, vam demanar que segons, o sigui, i l'aprovació de la incorporació van ser de 21 vots a favor, vull dir que tothom ho va entendre que tenien que anar lligats els temes. Segons el reglament del Consell de Medi Ambient i Sostenibilitat, amb l'article... Perdona, discúlpame, no vull interrompre, però crec que no té res a veure el que estàs sí, dient amb el motiu sí. de la pregunta. Al final sí. Ah, vale. Ho dic perquè sí. com que la pregunta era el tema de la demografia... Res, al final va. Molt bé, vinc. Perquè clar, què passa? I no crec que gasti el temps. O sigui, nosaltres el Consell de Medi Ambient el tenim... previst per aclarar moltes dades i d'aquesta manera no tindrà que fer tanta paperam amb mocions i tonteries. Llavors, si hi hagués un Consell de Medi Ambient que funcionés, moltes de les preguntes ja anirien aclarades amb aquests tràmits. I llavors, el problema quin és? Que amb una intervenció del senyor Carcelén, que és collonot, perquè domina molt bé el tema, no parlaria només ell. O sigui, amb l'exposició de molts dels detalls, o sigui, algú també podria dir la seva i podríem aclarar molts punts. Llavors, segueixo, sisplau, perquè si no, no sabré com enfocar el tema bo. El dia 3 d'agost vàrem presentar una petició de convocatòria al Consell de Medi Ambient i Territori, al senyor Puigdengolas i al senyor Carcelén, de la qual no hem rebut contestació. Vull dir, el tema es tracta de que el Consell de Medi Ambient funcioni i que puguem allà debatre temes que no els coneixem i en certa forma pues, són necessaris aclarar-los. I és que el problema, segons el Puigdengolas, diu que fa 7 anys que no hem participat al Consell de Medi Ambient. No és cert. No és cert perquè les entitats que formem
el grup que promociona el tema del Consell de Medi Ambient ara, hi ha Unió de Pagesos, que aquest no ha deixat d'anar quan se l'ha convocat, quan se l'ha convocat, i Òmnium Cultural, que aquest des del 2016 està anant al Consell de Medi Ambient. O sigui que l'únic que no hem participat podrien ser uns grups, però basar-se en no fotre cas de les peticions que es fan unes persones, unes entitats que han anat al Consell de Medi Ambient i han demanat explicacions de temes, dona la sensació que ens tinguis mania. Des del 2015 al 2018, a la web de transparència de l'Ajuntament, el Consell de Medi Ambient i Sostenibilitat, només consten 4 actes de sessions del plenari. Llavors, se suposa que són les principals, les que han sigut més treballades. Però és que, clar, veiem els assistents que han format part en aquestes actes i en realitat hi ha un promig de 14 assistents. Però clar, els 6 són tècnics. Un és Prodema i l'altre és Forestals. Hi han 2 partits polítics i d'un a 3 ciutadans a nivell particular depèn de l'acte, 4 només, i de 5 a 2 entitats ciutadanes. Això què vol dir? Que si hi ha 4 actes reflectides al Consell de Medi Ambient i es miren què s'ha parlat en les actes, el problema és que el Consell de Medi Ambient no convoca a la gent, perquè dubto molt que convocant la gent no pugui assistir a més plens. 4 actes. I sobretot això és el que es pot consultar a la pàgina de transparència de l'Ajuntament. Davant de la preocupació per explicar i definir la moció de la presentada per la Federació de Veïns que no s'ha acceptat l'esmena, nosaltres volem concretar un tema i és que volem preguntar a l'alcaldessa Volem preguntar a l'alcaldessa, com a responsable del compliment de la llei, quan es convocarà el Consell de Medi Ambient, Sostenibilitat i Territori. En primer lloc, amb tot el respecte, crec que hi ha algunes coses que potser, diguéssim, no m'agradaria interpretar com a falta de respecte. Per tant, crec que qüestionar, per una banda, doncs, el Consell de Medi Ambient, qüestionar el seu lideratge polític i també tècnic, perquè és un òrgan, evidentment, que es convoca de forma regular complint l'ordenança, el seu reglament, em sembla, però bueno, diguéssim que amb tot el respecte. Per tant, la pregunta que em fas a mi, lògicament la delegaré perquè tinc tota la confiança plena amb la persona amb la que vaig delegar políticament el lideratge polític del Consell de Medi Ambient, que es diu Josep Puig d'Angoles. I per això li cedeixo la paraula, perquè ell, evidentment, doncs, ho pot explicar molt millor totes aquestes demandes que has fet. Bueno, a més, crec que no està relacionat amb el que estava previst, no, preguntar? Sí, no, però el de la demografia ho deixem, no? Clar, no sé. Hem parlat de temes de demografia, però en el propi Consell, no? O sigui, no d'allò. Bueno, jo el que faré és remetre'm una altra vegada l'explicació que li he fet avui i que li vaig fer l'altre dia. És que no sé què més explicar-li, no? Però bueno, crec que pel propi to de la seva intervenció i el propi contingut de la seva intervenció, crec que la resposta ja l'ha fet vostè mateix, no? amb la seva manera de comportar-se en aquest ple. Moltes gràcies. Molt bé, doncs si us sembla seguirem amb el següent punt de l'hora del dia, que ara són els precs i les preguntes. Algun prec? Olga? Sí. Vamos a ver el primero.
Uy, señor. Es al señor Cancelén. Ruego que se proceda al desalojo de la finca Canxisol, hoy ocupada ilegalmente por tres personas, dado su interés patrimonial y el estado de necesidad de muchos ciudadanos a vivienda digna. Idéntica situación se da en la finca de Raurí 64. Es injusto y provocativo que unas superficies y volumen edificables tan considerables sean disfrutadas por solo tres personas, máximo seis personas y en ocasiones. Hay testimonios del pésimo estado de los edificios a nivel higiénico y de seguridad habitacional. Esta situación lleva años, la primera y meses la segunda, sin resolverse inexplicablemente y degradándose a ojos vistas. A la vez que se nos informe sobre sus ordenanzas fiscales, recojan recargos en el IBI para… No, perdón, esto no es… No es. Segundo, ruegos al señor Puchangolas y al señor Amat. Estamos en el año de las aves. Por lo tanto, rogamos que, dada la pretendida declaración de Samboy como ciudad sostenible, se aplique esta pretensión en el desarrollo dentro del nonato turismo rural, a la variedad muy fácilmente practicable del orniturismo o aviturismo y consistente en la observación de las aves en entornos naturales del tipo bolsas de Candimón y zonas fluviales del Llobregat. Este tipo de turismo respetuoso mueve a millares de personas cuando se producen los movimientos migratorios en especial. Rogamos para crear una base local de afición estable, se firmen acuerdos de colaboración con las reputadas sociedades, la SEO y el ICO Instituto Ornitológico de Cataluña, para desarrollar actividades formativas en las escuelas de primaria y secundarias, APAs y centros cívicos, para asegurar el desarrollo por etapas de un prometedor turismo de naturaleza, el llamado birding, el que en Extremadura y en especial Badajoz, con las poblaciones hermanadas Azuaga y Puebla de Salcedo, pasan intercambios y asesoramiento nuestros para regularizar en Samboy y su entorno natural el orniturismo. Y al señor Tamayo ruego que me informe sobre cuántos ciberataques han sufrido los sistemas informáticos municipales y si contamos con un departamento o servicio específico para evitar los hackeos y prejuicios derivados. Gràcies. Algun prec més? No? Doncs, bueno, si podem contestar així ràpidament, el tema de les ocupacions de Canxisol i… Bueno, sí. Sí, bueno, dir-li, com segurament ja sap la senyora regidora, Olga, que l'Ajuntament no fa desalojos. Normalment són ordres judicials i més quan no és una propietat nostra, tampoc. No? Nosaltres sí actuem si hi ha circumstàncies determinades i potser si hi ha hagut alguna situació que ha tingut a veure amb el tractament de l'animal, hi ha hagut alguna situació, llavors sí que actuem. O si ja s'està fent algun delicte, o si... Però l'Ajuntament per sistema no desallotja ningú, i menys si no és de la seva propietat. Això el propietari ha de fer una denúncia i el sistema judicial doncs, munta un dispositiu per desallotjar. Si hi ha algun problema ens ho diu, denuncia, llavors doncs, actuarem. Però en principi el que mirem és si hi ha alguna, s'està fent alguna cosa molt malament i no sé recordar si va haver-hi alguna actuació per tema de gossos, doncs no sé si la companya en salut pot complementar, però nosaltres anar a desallotjar no, si no hi ha ordre judicial no, i si hi ha ordre judicial tampoc és competència nostra, és de Mossos, o sigui que les coses estan molt ben definides en el sistema judicial. No sé si vols afegir alguna cosa més, sí? Bueno, bé, només afegir que nosaltres sí que vam intervenir, ara deu fer qüestió aproximadament d'un any perquè hi havia queixes de veïns per temes d'olors i que semblava que hi havia unes restes de residus acumulades en el pati. Vam fer una visita des de Salut Pública acompanyats de policia local, vam detectar aquests residus, es van establir unes mesures correctores i quan vam tornar a fer la visita doncs aquests residus estaven retirats i les queixes dels veïns van desaparèixer, per tant vam donar el tema per solucionat perquè, com diu el company Carcelén, nosaltres en qüestions de desnonament doncs, no hi podem entrar. En relació a la proposta de l'orniturisme, doncs li passo primer i sostenibilitat, li passo primer la paraula al Josep i després a l'Helena, no? Bueno.
Bé, doncs comentar-li que, bueno, jo crec que amb l'Helena podem, per què no, podem treballar aquesta qüestió dins del marc de diferents activitats vinculades a, no, relacionades amb l'entorn natural i per què no, ho podem treballar. Comentar-li, aprofitar l'ocasió per explicar-li una bona notícia, i és que al costat de la passera del riu, on abans hi havia uns horts irregulars que vam retirar ara farà uns mesos, doncs gràcies al suport de l'àrea metropolitana hi ha una actuació prevista que és de recuperar la vegetació de ribera i també de la possibilitat de fer unes basses i també que hi hagi uns punts d'observació d'aus. A més, aquesta és una actuació que es farà probablement l'any vinent, l'any 2019, i que està perfectament, doncs, relacionada amb el que vostè m'està plantejant avui en el ple. Si sembla, doncs, li explicaria amb molt més detall aquesta actuació, i amb l'Helena Amat, doncs, treballarem, per què no, una proposta vinculada a aquesta activitat que crec que veiem que encaixa perfectament, doncs, amb l'aposta d'aquesta ciutat per la sostenibilitat i per la conservació de l'entorn i també, doncs, per promoure, doncs, també el coneixement de la fauna urbana i no urbana del nostre municipi. Gràcies. Helena, si vols afegir. Sí, a part d'afegir, agrair a la Olga aquestes dues idees que nos aporten, però més que nada dir-te que estan en la línia de les propostes que salieron en el proceso participativo. ¿T'acuerdas que ha sido una estrategia de turismo de la ciudad elaborada con muchísima participación que tuvo distintos ejes temáticos y uno de ellos era precisamente este, el poner en valor nuestro entorno natural y ver cómo este entorno natural, aparte de ser un entorno que lo disfrutamos nosotros, podía ser también este atractivo y este activo turístico para atraer de manera sostenible pues a la ciudadanía del área metropolitana y del entorno de Barcelona. Entonces, en este proceso en el que participaron precisamente en esta mesa y en este espacio, en la taula del entorno natural, entidades y ciudadanos muy sensibilizados también con este tema, se propusieron muchísimas actividades de este tipo, vinculadas a la ornitología, vinculadas a los caminos por el bosque. La verdad es que hubo muchísimas y fueron las que más hubo, con lo cual están muy en la línea de lo que se propuso. Y a raíz de tu intervención sí que comentarte que lo que me parece interesante, y ahora cuando nos pongamos también a desarrollarlas, es esto que propones de colaborar y trabajar con otras entidades como el SEO, el ICO, porque precisamente a veces no es tanto que nosotros empecemos de cero, sino de estar en el mapa y colaborar con quien ya está habituado, pues, a hacer estas actividades o como la que ahora comentaba Josep. Y por lo que decías también del birding y todo esto, bueno, pues evidentemente también lo trabajaremos y recojo la iniciativa y, como decía Josep, nos sentamos un día y si además pues tú tienes algún tipo de contacto o algún tipo de relación con la que podamos empezar a hablar con estas entidades, pues perfecto. Y recordar sobre todo que la estrategia de turismo no es tanto un plan del gobierno municipal y que tengamos que hacer nosotros las actividades, sino que lo que esperamos y lo que queremos impulsar es que esto genere actividad económica pues de gente de San Boi, con lo cual lo interesante es más promover e impulsar que agentes tiren adelante, agentes económicos, agentes sociales, entidades tiren adelante esta actividad, que no tanto organizarla nosotros al 100% de manera interna. Y esto también aprovecho para aclararlo, porque a veces no es tanto que no estamos haciendo, sino que se trata precisamente de poner nuestro escenario, nuestro territorio, para el desarrollo sostenible y económico de las personas. Gracias, Olga, y hablaremos cuando quieras. Gràcies, Helena. Després de lo de los ciberataques, sí, el senyor Juan Antonio Tamayo. Sí, el tema de la protecció de la seguretat dels equipaments informàtics de l'Ajuntament depèn del Departament d'Informàtica, són ells els que porten aquest servei i que tenen cura d'intentar evitar aquests ataques mitjançant, pues, això, els antivirus o els cortafuegos. No soy cap expert en la matèria, però consta que els atacs són freqüents, és una cosa habitual. Jo crec que fins i tot mitjançant robots van buscant per on, a quines xarxes poden entrar, i no et sabria dir exactament quines vegades ho han aconseguit i quin ha sigut l'impacte. No és important perquè les dades de l'Ajuntament, les que tenim, realment no sembla que ens hagin perjudicat d'una manera molt notable els nostres sistemes. Però encara així, bueno, jo ho preguntaré per saber-ho.
Moltes gràcies. Ara passaríem a l'apartat de preguntes. Alguna pregunta? No? Doncs passaríem la paraula al senyor secretari perquè llegeixi els acords. Es dona compte del decret del 12 de desembre mitjançant el qual es formalitza la petició a la Secretaria d'Hàbitat Urbà i Territori de la Generalitat per la redacció d'un nou planejament urbanístic, un pla director urbanístic als entorns de la colònia Güell i de la Riera de Can Soler, als municipis de Santa Coloma de Cervelló i Sant Boi. Molt bé, moltes gràcies. Doncs donem per finalitzat aquest plenari ordinari del mes de desembre i aprofito per saludar a tothom, als companys del consistori i a tota la gent que ha vingut avui i desitjar molt bones festes, un bon Nadal, una bona entrada, sortida i entrada d'any i ens retrobem al gener. Moltes gràcies.